Eleccions municipals 2019. El debat, amb Sílvia Artés i Oriol Romeu. Bona tarda a tothom. Comencem aquesta hora el debat electoral de les eleccions municipals 2019 que organitzem Ràdio Molins de Rei i el Vic Molins de Rei. Salutacions a tota la gent que ens acompanyeu al Teatre del Foment Cultural i Artístic i a la gent que ens esteu escoltant a través de la ràdio i també, si tot va bé, els que ens esteu mirant a través de l'estreaming de Viu Molins. Ens acompanyen els alcaldables de les 10 candidatures, Junts per Molins, el Partit Socialista, la CUP, Esquerra Republicana, Ciutadans, Molins Camina Podem, Reviu Molins en Comú, Partit Popular, Moviment 15 Arcades i Molins de Rei per la República, Primàries Catalunya. Tenim dues hores per contrastar idees i perquè els oients i els espectadors us feu una idea de les diferents propostes que fan els partits que es presenten a les eleccions de diumenge. I la situació de partida és la següent. En aquest moment, a l'Ajuntament, el grup municipal de Convergència té 6 regidors, el Partit dels Socialistes en té 5, la CUP 4, Esquerra Republicana 3 regidors, hi ha un regidor no adscrit, inicialment de Ciutadans, i també hi ha una regidora de Molins Camina i una d'Iniciativa per Molins de Rei. Es presenten unes eleccions amb moltes opcions, amb fragmentació política i tot sembla indicar que cap partit assolirà la majoria absoluta i que caldran aliances postelectorals. I ara ens centrem en el debat ja perquè tindrà 4 blocs que són mobilitat, equipaments, gestió de l'Ajuntament i de la Guàrdia Urbana i habitatge. A la primera part de cada bloc farem una pregunta a cada alcaldable que tindrà un minut per respondre. Després obrirem un espai de debat obert perquè contrasteu propostes i argumenteu o contextualitzeu amb el que s'ha fet en aquest mandat. En aquest bloc de debat no hi haurà cronòmetre, però sí que us demanem que respecteu torns i no allargar-vos excessivament en les intervencions que intentarem que siguin equilibrades. Les 8 del vespre i 3 minuts, comencem doncs. I comencem amb el bloc de mobilitat. Aquí ens centrarem bàsicament en l'aparcament, el Molins Bus, zones per vianants i carril bici. I començarem d'ordre de menor a major, per tant preguntant a Molins de Rei per la República, Primàries Catalunya, tenim el seu cap de llista, Manel Molló. Manel, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda a tothom. A partir doncs, de coses que s'han dit i que heu explicat al vostre programa electoral, heu dit que voldríeu ampliar l'horari del Molins Bus i que sigui gratuït o a preu reduït pels escolars. La nostra pregunta és com ho fareu, sobretot ara que la gestió la té l'àrea metropolitana de Barcelona i a més, segons el conveni, el cost d'aquest tema l'hauria d'assumir l'Ajuntament. Manel. Bé, s'haurà d'estudiar com financem aquest cost, però considerem imprescindible l'ampliació d'horaris a barris de muntanya o als barris més allunyats i per tant també dissabtes a la tarda i els diumenges al matí o al llarg del dia. Les noves tecnologies ens permeten disposar de microbusos i també fer aquests serveis una mica a demanda. Això per una banda, creiem que és necessari la interconnectivitat dels barris de muntanya o dels barris allunyats al centre vila. I d'altra banda, considerem que el tema del bus i l'ús per escolars es pot fer a través assumint el cost de les T16 o facilitant l'accés a les T16, que té un cost molt reduït de 35 euros anuals per nano. Per tant, això ens ajudaria una mica a reduir el col·lapse que hi ha en hores puntes, hores d'entrada a les escoles. Molt bé, doncs el temps clavat. Continuem pel moviment 15 Arcades amb Joan Albert Fabra, el seu candidat. Bona tarda. Bona tarda i gràcies per convidar-nos. Vosaltres proposeu substituir la zona blava per zona taronja. Com ho fareu? És la pregunta. Hi ha una concessió amb Saba fins al 2030 que no es pot trencar o si es trenca s'haurà d'indemnitzar. Com ho fareu, a més, per compensar els ingressos de la zona blava? Primer de tot, com sempre que hi ha una concessió administrativa i es volen modificar els seus termes, el que farem serà parlar amb ells, anar a bones. Escolteu, això a la zona blava no té gaire sentit, volem rotació horària, però el que patim avui en dia és un espoli. Aleshores, els hi plantejarem de bones i si òbviament no estan disposats doncs, a
examinar, reexaminar els termes d'aquest contracte de concessió administrativa de serveis, el que farem serà plantejar-nos la rescissió d'aquest contracte. Per què? Perquè és un contracte que al final, per part seva, ha implicat unes inversions mínimes, és a dir, estem parlant de les inversions dels parquímetres. Aleshores, el cost d'una eventual rescissió d'aquest contracte, ni que sigui a molts anys vist, és cert, no és inassumible. I, de fet, per el gran estalvi que suposarà per les butxaques de tots els molinencs, seria un cost que valdria la pena assumir. Gràcies. També ens acompanya pel Partit Popular el cap de llista Antonio Valverde. Hola, bona tarda. Què tal, Antonio? Bona tarda. Que, entre altres coses, i també es deia l'altre dia en el debat del vot molt, si no ho vam entendre malament i si no em corregeixes, Antonio, parlant de la peatonalització o no al centre Vila i de la mobilitat al centre Vila, deies que no voleu reduir la presència de cotxes a la via pública. En tot cas, és conegut que Molins de Rei és zona amb alta contaminació atmosfèrica i et volíem preguntar doncs, com ho faries per reduir aquestes emissions amb el poder que pot tenir un des de l'Ajuntament. Buenas tardes, Oriol. Mira, bona tarda. Yo soy plenamente inocente en este asunto porque no tengo carnet y no tengo coche. Por tanto, mi preocupación no es una preocupación personal, es una preocupación por no ser excesivo en la aplicación de los criterios ideológicos. Yo estoy a favor de que la gente pueda pasear por las calles, los peatones puedan tener el máximo de libertad para poder disfrutar de esta vila tan maravillosa, pero lo que percibo es una actitud completamente radical en contra de los coches por parte de algunos sectores ideológicos que parece que hayan decidido que los coches en los últimos años es el enemigo mortal de la humanidad. Como no estoy de acuerdo con esta manera de verlo y yo creo que algunos de los ciudadanos de Molins de Rey tienen derecho a utilizar el coche por Molins, creo que no se puede tomar la radicalización que hay. Pero por supuesto que estoy a favor de reducir los coches que hay, entre otras cosas porque hay un problema de aparcamiento importante, pero de una manera moderada. La següent pregunta és pel candidat de Reviu Molins en Comú, Gerard Corredera. Bona tarda. Bon vespre, moltes gràcies. Al programa dieu que voleu crear en els barris nous espais per la ciutadania, per fomentar llocs per l'intercanvi, pel descans, per la proximitat, la convivència. Seria això similar a les superilles? I on ho faríeu? Bé, nosaltres el tema de la mobilitat és un tema molt prioritari. No? A Molins de Rei tenim molts moviments interns amb vehicles i hem d'intentar crear una vila, un entorn que sigui amable per a les persones. Això passa des del punt de vista urbanístic per dissenyar carrers on realment les persones hi puguin estar estona al carrer, crear una xarxa de proximitat de comerç perquè les persones puguin gaudir d'aquests espais. Naturalitzar els espais creant, doncs, com a Barcelona, com va fer Barcelona en Comú, creant superilles perquè les persones puguin passar més temps a la via pública. A nosaltres, per fer tot això, evidentment, també s'ha de produir un efecte de deixar els cotxes en algun lloc, no? I proposàvem doncs, crear uns aparcaments soterrats, no? A la zona per dissuadir l'entrada del cotxe en aquests carrers. Gràcies, Gerard. També ens acompanya per Molins Camina Podem, la seva candidata, l'Anna Roca. Anna, molt bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Voleu assegurar, dieu des de Molins Camina, Anna, que Molins de Rei tingui a finals del mandat una xarxa ciclable perquè tothom que vulgui desplaçar-se en bicicleta pugui fer-ho amb la màxima seguretat. I et volíem preguntar també com ho fareu i sobretot això com afectarà a la circulació de la resta de vehicles. Bueno, nosaltres ho farem seguint el pla que ja existeix, director de la bicicleta, que estava previst començar a executar-lo ja d'aquí a poc. Portem tot el mandat parlant a la Comissió de Mobilitat sobre els carrils bici i que finalment s'ha vist desplaçat per les obres de la carretera. Per tant, nosaltres sí que ens creiem que Molins de Rei ha d'estar preparada per assumir un increment de ciclistes. A vegades oblidem que el ciclista no embossa els carrers, és a dir, facilita el trànsit i a més no contamina. Per tant, creiem que és una molt bona opció per a la mobilitat de Molins de Rei, que té problemes importants. Té problemes importants de mobilitat a peu, problemes de mobilitat en cotxe, problemes d'aparcament i no són de fàcil solució. Aquí tothom parla d'aparcaments soterrats, però això té un cost molt elevat i nosaltres creiem que no és la solució més immediata. Gràcies, Anna.
La següent pregunta és per Laia Casaúba, de Ciutadans. Bona tarda. Hola, bona tarda. Vosaltres heu dit que no voleu treure aparcaments de la zona comercial. Això seria incompatible amb fer peatonal al centre Vila, no? En sou partidaris vosaltres des de Ciutadans? Nosotros principalmente no queremos quitar la zona azul ni la zona de aparcamientos de la zona comercial porque creemos que esto puede afectar negativamente al comercio en Molins y obviamente los comercios que hay en Molins son importantes para Molins de Rey y no debemos de llevar a cabo ninguna medida que vaya en su contra. Obviamente crear una zona peatonal es muy interesante, pero creemos que esa zona en particular no debería de tocarse. Gràcies. Continuem. Ens acompanya també per part d'Esquerra Republicana de Catalunya el seu candidat Marcel López. Què tal, Marcel? Bona tarda. Bona tarda. Què tal, Oriol? Molt bé. Bona tarda a tothom. En parlàvem també l'altre dia. Un dels vostres compromisos al govern era fer una consulta per definir el model de centre vila. Ens deies també que manteniu que la fareu en aquest proper mandat, però encara doncs, no existeix un consens polític clar. Com l'aconseguireu? El consens s'ha de treballar des de la iniciativa de totes les forces, això és una cosa evident, però no només sobre això, sinó un projecte de consens. El projecte de consens ha d'anar enfocat literalment sobre les qüestions més particulars que ara ens involucren. Avui en dia tenim un centre vila que és molt confós en la seva distribució, és molt difícil de circular-hi, sobretot en vehicle particular. Llavors hem de donar una sortida al vehicle particular. Aquesta sortida ha de ser clara i nosaltres apostem clarament també per les borses d'aparcament, aquestes borses d'aparcament siguin soterrades o no, però dins del nostre model han de ser soterrades i a partir d'aquí fer que el centre vila quedi descongestionat i les parts que circulin, que donguin prioritat a les zones de càrrega i càrrega i descàrrega pels seus veïns i a més els accessos al pàrquing de la plaça del Mercat. La següent pregunta és pel candidat de la CUP, Carles Ros. Bona tarda. Molt bona tarda. Al programa proposeu crear espais sense cotxes, zones peatonals a tot el municipi, més enllà del centre vila. Com es concreta aquesta proposta i on ho faríeu? Nosaltres defensem espais sense cotxes perquè creiem que són espais que permeten, al final, com també deia el company abans, relacions personals, familiars, veïnals, associatives, a qui donar aquest espai públic, perquè al cap i a la fi tenim més de la meitat de l'espai públic de Molins de Rei ocupat per cotxes, sigui aparcat, sigui circulant. Creiem que aquest espai públic és de totes i el millor que podríem fer és tenir-lo per relacionar-nos, per les veïnes, perquè els infants poguessin tornar a jugar al carrer, etc. Ens agradaria poder-los distribuir per tot el poble, no només apostem per la peatonalització del centre vila, sinó també en tots els barris de Molins de Rei aconseguir alguns espais que poden ser places, aconseguir més espai davant dels cotxes i al final doncs, trobar carrers on idòniament poder tenir aquests espais sense cotxes, perquè també creiem que és un fet que afavoreix tant el comerç com les relacions veïnals, com les relacions del propi barri, poder sortir al carrer, no tenir la contaminació de fums, no tenir la contaminació sonora també que generen els cotxes, també pel descans nocturn, i creiem que Molins de Rei ha d'aconseguir trobar aquests espais mentre també treballa per tenir llocs on aparcar amb bosses. Gràcies, Carles. També ens acompanya el candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, Xavi Paz. Xavi, bona tarda. Bon vespre a tothom. És evident que l'aparcament és una de les preocupacions que està sortint aquí, també la ciutadania l'expressa. En el vostre programa, Xavi, parleu d'estudiar ampliar més zones taronja, com ja s'han fet en aquest últim mandat. També estudiar zona verda per residents, afegir això a la zona blava ja existent. I una mica la pregunta és si hi ha previst que quedi algun aparcament lliure, gratuït, a la vila amb tot aquest conglomerat. Efectivament, de fet, cal recordar que la zona taronja és gratuïta i el que nosaltres entenem és que el problema de l'aparcament s'ha de resoldre des de moltes òptiques. I per tant, diem primer de tot que s'ha d'incrementar la bossa d'aparcament en superfície i gratuïta. Com? Nosaltres plantegem dues mesures. Una, amb la realització de la pota sud, el que és la rotonda per darrere de l'Institut Lluís de Requesens i la zona esportiva Riques i Nebreda. Això ja ens crearia una bossa d'aparcament. Segon aspecte, per exemple, amb fórmules imaginatives. Com què? Una que aniria molt bé per la restauració del comerç i pels veïns del centre. Perquè el passeig terraplè no podem fer com zones i carrers d'altres municipis del nostre entorn i fer que de les 9 de la nit a les 7 del matí puguem fer servir una línia del sentit del terraplè com a zona d'aparcament. Això
ens aniria de meravella, és gratuït i ens augmenta les bosses d'aparcament en superfície. I evidentment també hem d'anar en la línia dels aparcaments soterrats que nosaltres plantegem, les obres d'habitatge que després parlarem de la plaça Llibertat, per ubicar-hi un aparcament soterrat també a la plaça Llibertat, entre altres mesures. La següent pregunta és pel candidat de Junts per Molins de Rei, Ramon Sánchez. Bon vespre. Molt bon vespre a tothom. Vosaltres, les vostres propostes coincidiu també amb altres partits, com el que s'ha vist, que calen aparcaments soterrats a llocs com la plaça de la Llibertat o el parc Pont de la Cadena. La pregunta és si creieu que és una necessitat, tenint en compte que ja en tenim un d'aparcament soterrat, el del Mercat, que no està ple rendiment. Cal donar prioritat a aquest aparcament, arranjar-lo i potenciar-lo o fer-ne de nous? Nosaltres creiem que hem d'ampliar la línia d'aparcaments soterrats. Creiem que la plaça de la Llibertat és un bon escenari per poder fer aparcament soterrat i sobretot que sigui gratuït. I un aparcament que donaria i ens ampliaria sobretot el ventall de la nostra oferta comercial. Nosaltres apostem pel pla dinamitzador de comerç i mercats i tenir aparcaments per poder aparcar, perquè la gent de fora de Molins de Rei pugui venir a Molins de Rei, pugui aparcar i pugui anar als nostres comerços, creiem que és un projecte que és necessari. Està clar que en aquesta línia els aparcaments soterrats, ja sigui a la plaça del Molí o a la plaça de la Llibertat, els haurem d'anar estudiant per veure com els podem anar encaixant, perquè la plaça de la Llibertat, tal com explicarem també després, és un projecte en el que tenim diverses propostes per tal de solucionar diferents aspectes que per Molins de Rei han de ser necessaris, com poden ser també els de l'habitatge. Però està clar que és fonamental tenir aquest aparcament per tal de donar cobertura sobretot també als nostres comerços i sobretot treure aparcament d'altres zones de Molins de Rei. Molt bé, doncs fins aquí aquesta primera ronda de preguntes. Ara sí que us emplacem a que s'obri el debat lliurement. No tindrem el cronòmetre en mà, però sí que us demanem que sigueu curosos i que lliurement aneu intervenint. Si veiem que se'ns en va de les mans, podeu demanar torns, però us demanem doncs, que hi hagi diàleg, que contrasteu opinions, perquè hi ha coses que no coincideixen. Sí. El Manel Montlleu mateix ha estat el primer. El Manel Montlleu ha aixecat la mà, per tant aixecarem la mà. Intentarem que siguin equilibrades perquè anirem a apuntar. Tots els que vulguin intervenir, intervinguin. Intentarem que sigui àgil. Vinga, bé, Manel, endavant. Celebrem que estiguem d'acord amb que tenim d'identificar nous espais, celebrem en que ens tinguem de posar d'acord i que hem de crear a l'entorn de la illa pacificada del centre de la vila un espai d'aparcament rotatiu i que hem d'anar a buscar la gratuïtat, però i celebrem que ens posem d'acord en que a llarg termini hem de fer aparcaments, però crec que hem d'anar a buscar també solucions a mitjà curt termini. Aquestes ampliacions, aquestes solucions a mig i a curt que notaran els vilatans i les vilatanes de forma més immediata pot ser també utilitzar les semàfors intel·ligents en els carrers on hi ha molta circulació que permet una fluidesa de la circulació per evacuar les sortides a les 8 del matí, a les 7 o a l'hora dels col·legis. Hem de parlar també d'intentar superar aquest corset que ens posa el Pla General Metropolità, que va ser signat l'any 76 i que estableix una proporció de menys d'un aparcament en els edificis plurifamiliars per habitatge. Hem de superar-ho, hem de poder crear excedents d'aparcament privat, per exemple en la promoció de Can Coll hauríem de tindre-ho això resolt i poder crear un excedent d'aparcament que no se'n pogués beneficiar al barri del Canal, per exemple. Manel, ja portes una sí, mica més un portem minut. Portem un minut, intentem que sigui àgil. Joan Albert Fabra i Gerard. Sí, gràcies. Bé, jo volia incidir en el tema de la peatonalització perquè és una cosa que jo crec que hi ha bastantes forces aquí que es presenten a aquestes eleccions que hi estem d'acord, però m'agradaria parlar sobre el com. Vull dir, nosaltres proposem que aquesta peatonalització, que efectivament guanyarà molt espai per la vida i pel comerç i en definitiva per les trobades personals i veïnals al poble, es faci d'una manera molt concreta, és a dir, amb consens i sobretot per fases, per fites. No volem peatonalitzar un carrer sense abans no haver resolt els problemes de mobilitat i d'aparcament que es derivaran d'aquesta peatonalització. I jo trobo a faltar una mica aquest com, aquest enfocament, perquè hi ha experiències de quan s'ha peatonalitzat algun tram del centre vila que no s'ha fet així i que s'han derivat problemes greus que hem trigat molts anys a resoldre. I aleshores volia fer aquest petit incís, perquè segurament totes les forces que estan d'acord en aquesta pacificació també coincidiran en que s'hauria de fer d'aquesta manera, que és la manera intel·ligent. Gràcies, Gerard Corredera. Molt bé. Mira, tenim un problema. Tenim 2.500 desplaçaments al dia amb cotxe a Molins de Rei.
I això genera molts problemes. Genera problemes d'aparcament, genera problemes d'embussos, genera problemes de soroll, genera problemes de contaminació. Al final, greus efectes sobre la salut. És veritat, Joan Albert, que evidentment tot ha d'anar relacionat. No pots fer una cosa sense haver trobat alguna solució al respecte abans per generar tots aquests vehicles. No? Per això plantejàvem una mica d'intentar ficar aparcaments dissuasoris sota la plaça de la Llibertat o sota la plaça del Parc de les Palmeres. Però hem de també treballar per la proximitat. Hem de treballar per la proximitat amb les escoles, amb els serveis, amb els equipaments, amb el comerç. Treballar un altre cop per augmentar el transport públic. I nosaltres el que volem fer és exigir a l'Estat la circunvalació, aquella circunvalació que estava planejada fa molt, molt, molt de temps, jo ara tinc municipal, imagina't si estava planejada, i que amb l'organització de les guardioles encara serà més necessària. Ara té la paraula el candidat del Partit Popular, Antonio. Sí, Silvia, gràcies. Perdona, yo debo estar hoy un poco espeso porque yo creo que vamos yendo en dos direcciones diferentes. Una es, estamos hablando de peatonizar el centro de la vida, hacer las calles más peatonales, y por otro lado estamos hablando de gastar dinero en hacer aparcamientos. Ponemos jerarquías, planificamos bien, siento decirlo porque igual le hundo electoralmente, pero estoy de acuerdo con Joan Albert. Yo ante todo honestidad, que las cosas no se pueden hacer de esta manera. Yo sé que es muy bonito decir, vamos a hacer aparcamientos. Creo que, de hecho, he revisado el programa del 2015 y en el 2015 ya se decía vamos a hacer aparcamientos. Pero ni se pueden hacer los aparcamientos porque sí, porque para eso hay unos presupuestos, hay unas cosas que se aprueban, ni se puede hacer un aparcamiento sin comprobar efectivamente cómo afecta a las demás circunstancias. Y viceversa, no se puede peatonizar una zona sin saber cómo va a afectar a los comerciantes, como decía mi compañera Laia, o como dice Joan, es decir, no se pueden tomar las medidas de esta manera. Por tanto, yo, y además tengo un problema que de verdad que no tengo claro si Ramón Sánchez y Carlos Ross han gobernado juntos, se odian o realmente mantienen una discrepancia en casi todo, porque realmente es que no tienen nada en común. Entonces, no vosotros que sois otra cosa. Entonces, claro, uno aborda hacer aparcamientos, otro quiere rechazar los coches. ¿Y si lo aclaran y así nos quedamos tranquilos? Después nos aclaran. A Marcel López, por parte de Esquerra Republicana. Sí, moltes gràcies. Gràcies, Antonio, per posar una mica aquesta nota de voler reordenar, però és que efectivament hem de passar d'un pla a l'altre i de l'altre a l'altre fins que arribem a una solució integral per Molins de Rei. Si no comencem a caminar, donar el primer pas, no podrem fer tota una carrera, que és el que volem. L'objectiu final, evidentment, és pacificar el centre vila, però no només això, evitar el màxim de desplaçaments, com deia el Gerard, que és molt important, i per això passem a un pla encara més important, que és conscienciar la població. Hem de treballar conjuntament amb la conscienciació, i aquí aprofito per reforçar encara més la nostra necessitat de consultar-los perquè estiguin d'acord amb les nostres actituds. I les nostres actituds han de començar específicament per com reordenarem el trànsit avui, demà i en el futur. I amb les solucions que plantegem, que siguin aparcaments soterrats o no, que siguin zones taronges o no, nosaltres defensem clarament els aparcaments soterrats, perquè a la vila del futur hem de comptar en que tindrem una altra modalitat de moviment. O sigui, passarem de tenir el cotxe particular al cotxe compartit i tot això ha de tenir un espai on inquibir-se. Per tant, hem de mirar avui, demà i passat demà. Molt bé, Marcel. Ara tindria la paraula Anna Roca de Molins Camina Podem. Gràcies. A mi m'agradaria que totes les forces que estan defensant els aparcaments soterrats expliquessin o se comprometessin públicament a que aquests aparcaments seran gratuïts, com ha dit el senyor Sánchez, perquè aquestes forces que no troben molt viable fer una residència de gestió pública sí que troben viable construir aparcaments soterrats a dojo i gratuïts. Jo, a mi, com ho expliquin. Per una altra banda, nosaltres proposem que en comptes d'anar-nos a l'aparcament soterrat, fer aparcaments en superfície.
I per això haurem de posar-li una mica d'imaginació per trobar llocs adients per posar aquests aparcaments. A nosaltres ens acudeix que com les guardioles estaran molt temps urbanitzades i sense una part important d'habitatges construïts per la part privada, doncs que aquesta podria ser una bona manera d'habilitar aparcaments en superfície gratuïts per als vilatans i les vilatanes, que a més ajudaria també a facilitar la mobilitat dels barris que estan al voltant, i podríem també intentar que el Molins Bus passés per carrer Mancomunitat per poder transportar tota aquesta gent que aparca allà cap al centre de vila, si volen anar al centre de vila. Gràcies, Anna. Ramon Sánchez? I nosaltres creiem que per parlar de la pedronització del centre vila el que hem de fer és parlar sobretot amb tots els agents que tenen que veure, comerços, empreses i persones de Montserrat. Si no fem això ens estarem equivocant. En definitiva hem de fer un gran consens de vila en el que els comerços s'han de sentir còmodes i les persones també. Si no arribem a aquest consens està clar que ens equivocarem. Per tant, nosaltres estem convençuts que a través d'aquest diàleg aconseguirem arribar a una solució que sigui per tothom. I això passa per pedronitzar o no pedronitzar. I aquí arribarem a un acord, n'estic convençut. Parlem de contaminació atmosfèrica, està clar, però tenim una gran contaminació atmosfèrica amb la B23. I el que hem de fer és parlar amb les entitats supramunicipals, l'àrea metropolitana, arribar a un gran consens metropolità per veure com podem reduir la contaminació atmosfèrica que passa pel nostre municipi. A Molins de Rei tenim al voltant de 15 empreses que estan dedicades al sector de la indústria auxiliar de l'automòbil. És important que des de Molins de Rei impulsem el hub del clúster, sobretot del vehicle elèctric. Això és important per Molins de Rei, per situar-lo dintre del món del vehicle elèctric i per ser pioners en aquest àmbit. Nosaltres apostem perquè el vehicle elèctric sigui en els propers anys, com així està passant en altres països del món, el parc mòbil majoritari en el nostre país. Aquí hem d'apostar de manera decidida i estic clar que Molins de Rei ha de jugar un paper important en aquest àmbit. Gràcies, Ramon. Carles Ros, de la CUP. Doncs, també per respondre a unes propostes que s'han fet, s'ha proposat aparcaments soterrats construïts per l'Ajuntament, s'ha proposat rescindir el contracte de Zona Blava. Creiem que els diners de la gent de Molins de Rei haurien de ser per totes i sobretot haurien de ser per fomentar polítiques precisament per reduir la quantitat de cotxes, no per incrementar-ho, facilitar-ho. Per tant, creiem que aquests diners haurien d'anar sobretot a abaratir el transport públic, fomentar el bus Molins que arribés a tots els barris de muntanya, també a altres èpoques de l'any, perquè no odiem el cotxe, com se'ns deia, no és que l'odiem, però sí que creiem que s'ha de reduir la quantitat de cotxes que hi ha a Molins i fomentar la bicicleta, fomentar el caminar, que és més saludable, no contamina, perquè tenim un problema de contaminació, com es deia, també al nostre entorn. Parlant de l'entorn, hem entrat a la zona 1, tenim ara la possibilitat d'anar amb un preu més barat cap a Barcelona i desplaçar-nos al voltant, però no estem pagant els impostos com paguen a Barcelona i altres entorns, però no tenim les freqüències i la qualitat del servei que tenen tots aquests altres pobles que ja eren la zona 1. Creiem que hem de seguir exigint a l'àrea metropolitana, ara que hem aconseguit entrar a ser Corona 2 pagant com la 1, que és el que realment som, a començar a tenir els serveis igual que la Corona 1, ja que paguem com la Corona 2. I també parlant dels carrils bici, vull també introduir el debat. Molt breument. La part de que creiem que el carril bici hauria de competir amb el cotxe, no fer fora els vianants, no anar per sobre la cera perquè és perillós, i que nosaltres proposem que el carril bici s'ha de desplaçar per tot el que és el centre vila, la part baixa segur, i connectar els barris de Molins de Rei. Alguns carrers, com que són estrets a Molins, haurà de competir amb algú, ha de ser amb el cotxe, i creiem que aquests carrers han de començar a treballar a reduir la velocitat cap als 30 km per hora. Xavi Paz, per part del... Tres aspectes, el que és el transport públic, el que són les infraestructures i el que és la peatonalització. En el transport públic jo crec que hem de recuperar l'esperit que hem aconseguit el fet d'haver entrat a la zona 1, una fita històrica que molta veïns i veïnes no es creien i que hem assolit, i estic d'acord que hem de continuar, perquè sí, està previst, les millores en els serveis gràcies a aquesta introducció en la zona 1. També hem de dir, s'estan licitant actualment les obres de millora de l'estació de Renfe, una inversió de més de 8 milions que ha de fer accessible la Renfe i ens ha de permetre doblar la capacitat de transportar viatgers en el servei de Rodalies. I apostem per la millora del bus urbà, que per fi ha de ser continu al llarg del cap de setmana i el mes d'agost. Aquesta mateixa sinergia i manera de treballar conjuntament és la que nosaltres proposem per millorar les infraestructures de Molins de Rei, que necessitem la pota sud que ens connecti al polígon del Pla amb quatre camins, la millora de quatre camins i evidentment un aspecte bàsic que és l'entrada a l'autopista per la zona de la Gravera de la Granja, que entre altres coses ens ha de descongestionar també un barri que va al col·lapse, com és el de la Granja. I per últim, i tercer aspecte, això també té incidència en el centre del municipi. I amb una diferència, una qüestió és la peatonalització i l'altra cosa és la pacificació.
Nosaltres creiem que el que no s'ha de fer és imposar, i el que sí que hem de fer passos molt decidits és en la pacificació del centre de vila. I sens dubte, el fet que tothom hagi d'anar a agafar l'autopista per anar a Girona, Lleida i Tarragona i no hagi d'anar per l'avinguda, pel passeig Terraplè i el doctor Barraquer, ens treu moltíssima mobilitat del centre i també és molt important. Té la paraula la candidata de Ciutadans, Laia Casaubà. Escuchando pues, a los demás candidatos, he oído bastante gente hablar sobre construir parkings subterráneos. Espero que todos aquellos que proponen lo del parking subterráneo sean conscientes del gasto económico que esto supone y si el ayuntamiento cree que es primordial construir un parking subterráneo quitando dinero de otras iniciativas que podrían llevarse a cabo. Y aparte de eso, me gustaría poner otro tema que del cual no has hablado, que es el horario del Molins Bus, del cual muchos he oído a muchos jóvenes quejarse de que este autobús no está 100% ligado con los horarios escolares y los alumnos llegan o demasiado pronto o 5 minutos tarde al colegio, y habría que volver a estudiar los horarios de este autobús para que llegaran 5 minutos antes del inicio de los colegios y no 20 minutos antes o 5 minutos tarde. Hem arribat ja a 2:15, com que hem allargat una mica al principi amb la presentació, deixarem les 3 intervencions que s'han demanat i tancaríem ja aquest debat, perquè t'ordre Manel Molló, Antonio del Partit Popular i Ramon Sánchez, i tancaríem ja aquest bloc. Manel, ja. Bé, celebrem que participeu de molts projectes que tenim al programa. Recordar-li amb el senyor Ramon Sánchez que hi ha un pacte d'alcaldes per reduir el CO2 i que ja es va signar i que durant aquest període de govern no s'ha fet res. Recordar-li al senyor, celebrem que s'amplin els horaris amb en Xavier Paz, però que ha tingut possibilitat de fer-ho perquè és una reivindicació llargament demanada. Celebrem que vulguem fer-ho tot en consens. Aquest és l'ADN de Primàries, aquest és l'ADN de Monitorei per la República, i considerem que el pacte no és entre membres del govern, el pacte és amb la ciutadania. I per tant necessitarem de la participació, com deia en Ramon, sí, dels agents, de les associacions de veïns, de la Unió de Botiguers i dels tècnics en urbanisme i sostenibilitat. Són elements claus per poder resoldre el problema de mobilitat i obtenir la pacificació del centre Illa. Gràcies. Antonio Valverde. Sí. Estoy de acuerdo con Ramón. Me ha gustado mucho tus palabras. Efectivamente, yo creo que lo importante es buscar un consenso entre los agentes que están involucrados. Creo que eso sí que produce algo satisfactorio, produce algo que puede tener éxito. Estoy de acuerdo también con vuestra propuesta de potenciar el coche eléctrico. Me parece que es algo importante para la vila, porque efectivamente Molins de Rey tiene un sector de automoción y unos elementos importantes. Insisto, como antes, conmigo puedes tener apoyo en ese sentido. En la Unión de Butigué, Carlos Ross dijo que, o no dijo que odiaba el coche eléctrico, tampoco eran sus palabras, pero dejó bien claro que el coche eléctrico era contaminante y por tanto no estaba en sus prioridades, con lo cual, insisto, tienes un problema con los socios, yo solo te lo comento. Y, no, bueno, es la verdad. Ahora que anàvem a tancar el bloc, ara fem moltes al·lusions. Antonio, sisplau. Vale, no. Solo quería decir perquè que me ha si parecido... No, malament, ¿eh? Último, y para que no se diga que voy solo para un lado, me ha parecido brillante la idea de Xavi Paz sobre la línea de parking en Terraplé. Esas son las medidas que hay que buscar, que son transitorias, como decía mi compañero. No podemos dejarlo todo para el futuro, hay que adoptar medidas transitorias y esas son las adecuadas para resolver un problema que es más complejo, como decía. No nombro a nadie más. Ramon Sánchez, també brevetat, sisplau, i per al·lusions a Carles Ros, que tancarà. Intentaré ser breu. Nosaltres també proposem per descongestionar sobretot el trànsit a Molins de Rei, el que és el vial que ha d'unir el barri de les Guardioles també amb la part nord del poble, amb el barri de l'Àngel. Aquest vial ens ha de pacificar molt més el centre vila i ha de fer que molts cotxes que entren a Molins de Rei no passin pel nostre centre vila i que per tant puguin anar per la part més d'este radi de Molins de Rei. Nosaltres ens basem, senyor Manlleó, també en l'agenda 2030 de les Nacions Unides i en aquest sentit nosaltres estem fent passes per tal d'anar treballant en aquesta línia. Miri, nosaltres hem firmat fa poc un préstec amb l'IDAE per reduir la contaminació lumínica en el nostre municipi, tal i com diu els pactes d'alcalde. Comentar-li també, per si no ho sap, que cada vegada que es fa un bloc de pisos, la proporció de pàrquings que ja es demanen és 10,8. Per tant, estem en una línia en la que anem traient amb les noves promocions vehicles de la superfície. I en aquesta línia estem treballant
bastant bé. Carles Ros, breument per al·lusions. Per al·lusions directes, tampoc ho diem al cotxe elèctric, és l'alternativa al cotxe de combustió, però segueix ocupant molt d'espai públic també i creiem que ha de ser hem de fomentar sobretot el cotxe elèctric compartit. I el cotxe elèctric també genera residus, genera contaminació, perquè al final utilitza uns materials, utilitza una energia que ve d'algunes fàbriques que són contaminants també en el seu origen i per tant segueix generant CO2 al cotxe elèctric. Per tant, hem de treballar per un transport públic que no realment no genera tanta contaminació com el cotxe elèctric. Però no és una crítica, Carlos. No, Antoni. És una aclaració només. Ara sí que ja tancarem perquè ens estem ja passant. Brevetat, sisplau. Dues coses molt ràpides, senyor Montlleó. Si fins ara no s'ha fet l'ampliació de l'horari del bus de Molins de Rei és perquè fins fa un any no hi havia hagut el nou contracte amb l'àrea metropolitana, que és el que ha permès adquirir nous autobusos, que són els que vostè està veient, i a més elèctrics, i estan afavorint la millora de la qualitat de l'aire també. I segona qüestió, el pacte amb la ciutadania important, és importantíssim, com també ho és el pacte amb els partits, que som els representants de la ciutadania a la sala de plens. Molt bé, doncs tanquem aquest primer bloc dedicat a la mobilitat i passem al següent, equipaments. És un tema ampli i hem decidit centrar-ho principalment en la residència d'avis i al Molí. Comencem pel moviment 15 Arcades. Joan Albert Fabra s'ha compromès davant notari de posar la primera pedra de la residència abans del 26 de maig del 2020, si és alcalde, si és alcalde. I en cas que no sigui així, diu que tornarà al sou. Sou conscients del temps de l'administració pública i el temps que costarà posar la primera pedra i que a més, pel que més en campanya, no hi ha encara consens polític al 100%? Sí, clar que som conscients, vull dir, hem estat molt rigorosos a l'hora de fer el nostre programa. Aquesta mesura ho vam fer per crear l'atenció davant la inacció manifesta del govern i de la resta de partits de l'oposició per buscar el consens necessari per fer front al que és una urgència social com és la llista d'espera de més de 100 persones que hi ha per tenir plaça pública a una residència. Nosaltres pensem que l'única manera de poder tirar endavant aquest equipament i els que proposen fórmules alternatives estan fent trampes o no ho volen fer és fer-ho mitjançant una concessió de serveis i d'obres amb un operador privat. Serà una gestió pública indirecta, però la gestió, vull dir, la durà un operador privat. Això era una competència de la Generalitat, l'ha d'assumir l'Ajuntament, no té recursos per gestionar, és a dir, per construir sí que té recursos, però pel que implica gestionar-ho cada any no els té, s'ha de fer d'aquesta manera, si es vol fer, tots estaran d'acord en què és la fórmula. Gràcies. Molins de Rei per la República, Primàries Catalunya. Manel, hi ha alguns aspectes doncs, que no coneixem i volíem saber, dieu que la residència és una prioritat, però vosaltres quin model defenseu i quin termini us poseu, sisplau? A veure, el model que ens proposem és una residència pública i sota el control pública i de gestió pública que garanteixi llits per als molinencs i molinenques. Això és essencial. Tenim una demanda que hem de cobrir, una demanda present i una demanda futura. I aquest és el model. I que hem d'exigir a la Generalitat que la financi. S'han firmat recentment acords. Portem 10 anys de demora des del primer pacte que es va firmar amb la seva consellera, la senyora Figueres. Hem tingut temps de preveure la construcció, hem tingut temps de negociar el finançament. Avui és una promesa electoral. Hem d'estudiar la viabilitat, hem d'estudiar la fórmula de fer-ho, hem de negociar amb la Generalitat perquè sigui públic i sota el control públic. I això no es fa de forma immediata, és una necessitat imperiosa i que hem de donar resposta en el més breu termini possible. La pregunta és ara pel Partit Popular. Heu dit en campanya que l'Ajuntament té 14 milions de deute. Això vol dir pel Partit Popular que amb aquest deute no es podria invertir en equipaments? Que me sabe mal. Me sabe mal. He dicho que teníamos 14 millones de deuda, seguramente me he quedado corto. Pero eso no significa que el ayuntamiento no pueda hacer gestiones. Eso no significa que el ayuntamiento no pueda hacer equipamientos o no pueda hacer actuaciones. Lo que significa es que el ayuntamiento tiene que saber priorizar y tiene que saber planificar. Muchas de las inversiones que se han hecho durante el 2017 y el 2018 se han hecho a costa de préstamos. Hay que saber utilizarlos, hay que saber gestionar y darles prioridades, dar las prioridades, hacerlas correctas. La residencia Gent Gran es una prioridad, pero más prioridad es ayudar a Gent Gran.
Por tanto, yo espero que se pueda construir la residencia, sea con un préstamo, sea con los medios que sea, pero hay que hacer medios ya para ayudar a la gente grande. Potenciar los servicios de asistencia, potenciar el voluntariado, potenciar todos los métodos de servicio de atención domiciliaria. I me callo. I gràcies. Des de Reviu Molins en Comú, Gerard Corredera. Parlem de residència, bàsicament, però també hi ha altres aspectes d'equipaments que volem introduir i també en el debat podeu anar introduint. Però, en aquest cas, una de les apostes de Reviu Molins és fer un nou ajuntament, llegeixo textualment, per dins i per fora. A nivell d'edifici de l'equipament, Gerard, m'agradaria que ens expliquessis què plantegeu, tenint en compte també la dispersió que hi ha ara dels serveis municipals. Sí, nosaltres creiem, com hem dit, que necessitem remodelar l'Ajuntament per dins i per fora. Això, els que fem servir l'Ajuntament, que som tots i totes, podem observar que l'estat de conservació de l'edifici de la casa gran està en precari. També tenim el tema de la Guàrdia Urbana, que també està en una situació també bastant precària. Això al final és conseqüència de l'estat de la conservació, de la reducció de partides de manteniment que han fet els últims governs municipals, i hem de fer una reorientació del pla d'equipaments, que d'alguna manera, no sé si al final es portaran a aquest ple, però que si és així no creiem que sigui de rebut, perquè realment hem de prioritzar els equipaments en funció del seu estat, en funció dels requeriments, en funció de les necessitats que la ciutadania necessita. Doncs ara la pregunta és per la candidata de Molins Camina Podem, Anna Roca. Vosaltres defenseu una gestió pública de la residència i la pregunta és com assumireu o com assumiria l'Ajuntament la despesa que suposa. Una obra costaria, s'ha dit, uns 6-8 milions d'euros i mantenir-la, això podria hipotecar el pressupost de l'Ajuntament o els propers governs. Com ho faríeu vosaltres, la gestió pública? Bueno, ja arrosseguem prou hipoteques d'obres i de serveis que es presten i nosaltres creiem que la nova residència seria un servei molt important i per tant mereix una bona inversió en el pressupost municipal. Nosaltres ho tenim clar, ho vam defensar ja el 2015, ho tornem a defensar. Hem demanat i volem que es facin d'una vegada els estudis tècnics i econòmics necessaris per analitzar la viabilitat, però per analitzar la viabilitat de totes les opcions. Però jo no sé d'on es treu el senyor Fabra que només la concessió és viable. Encara no tenim els estudis que diguin quina és la viabilitat i a més creiem que, bueno, que els criteris han de ser més socials i no tan empresarials. Estem parlant de la residència on s'atendrà gent gran del nostre municipi. Comencem a parlar de criteris socials i no tant de beneficis i de cost, que és important, però jo crec que és viable i els estudis ho demostraran. Gràcies, Anna. Des de Ciutadans parlàvem també de l'Ajuntament, ha sortit el tema de la Guàrdia Urbana, i Laia, dieu que voleu millorar les instal·lacions justament de la Guàrdia Urbana. Això significa fer un edifici nou o penseu en arranjar l'actual? Obviamente es algo que hay que estudiar. Si los estudios dicen que se puede arreglar el lugar en el que están, no hace falta que se busque otro edificio, pero obviamente estuvimos no hace mucho en las instalaciones y a mí personalmente me sorprendió muchísimo que en la fachada hay telas azules sujetando trozos de terraza, muro, balconcito, no sé cómo llamarlo. Pero es una vergüenza que te pases por la calle y que la Guardia Urbana cada vez que tenga que entrar tenga que ver eso. Eso es algo primordial. No se pueden dejar este tipo de cosas. Puede ocurrir cualquier tipo de desgracia, puede caerse un trozo, puede hacer daño a alguien y eso es algo que desde el Ayuntamiento no se puede permitir. Entonces es algo primordial que esta gente tenga unas instalaciones aptas y adecuadas para poder realizar su trabajo, que es muy importante. La pregunta ara és pel candidat d'Esquerra Republicana, Marcel López. Parlem també d'altres equipaments. Vosaltres plantegeu crear un casal d'avis al centre Vila. On i amb quins recursos? Bé, perdó. Referent al casal d'avis, nosaltres tenim una idea molt més enllà pel que fa a tots els equipaments i que culminaria, sí, amb un casal d'avis situat al centre Vila. Tenim un dèficit important avui en dia en el que és l'edifici d'Ajuntament i aquest dèficit va més enllà fins i tot de la pròpia seguretat dels que hi treballen allà dins. Llavors,
l'Ajuntament necessita ser retirat d'aquell edifici, passar a algun altre edifici. La nostra proposta és repartir-ho entre l'edifici de Molí i l'edifici annex, i un cop reformat l'actual edifici de l'Ajuntament, la nostra proposta és que el casal d'avis sigui allà. Per què? Perquè és un punt referencial de la vila. És un lloc que la gent gran se'l farà seu perquè és autènticament molinenc. Gràcies, Marcel. Des de la candidatura d'Unitat Popular, Carles, la vostra prioritat, heu dit, per davant de la residència, és millorar el servei d'atenció domiciliària. Ens agradaria que ens expliquessis per què i, sobretot, si creieu que això respon millor a les demandes de la gent gran. Diguem que respon a necessitats diferents. O sigui, per nosaltres la prioritat és que la gent gran pugui envellir casa seva, és la seva pròpia demanda i és el que més bé faria. I donar assistència domiciliària a la gent gran, que és un servei molt ben valorat que ja té l'Ajuntament, potenciar aquest servei, segur que arriba moltes més persones que les de Molins podran fer ús de la residència de la gent gran. Amb això no vol dir que no creiem que cal una residència per a les persones de Molins, perquè hi ha un moment en què en l'envelliment que les condicions acaben portant a que és necessària una atenció integral, completa, i això només pot ser en residències. Però creiem que també és una prioritat per a les persones grans de Molins poder tenir aquest servei d'atenció domiciliària a casa, que pot retardar la demanda de que va necessitant una residència, per tant un envelliment de més qualitat a casa, amb més hores de servei d'atenció domiciliària, permetrien rebaixar la demanda de residència també mentre estem estudiant la possibilitat de construir-ho. I dir també que l'atenció domiciliària és una acció també feminista, perquè la majoria de tasques de cures les acaben duent a terme les dones que fan càrrec dintre les famílies d'aquesta atenció a la gent gran. Gràcies. El candidat socialista Xavi Paz. En equipaments heu dit que voleu traslladar la Guàrdia Urbana a la Carpa Mariona. Què passa amb tots els usos que s'estan fent ara a la carpa? Proposeu, ja ho heu dit, que vagin a Torre Ferniani. Aquesta casa ara està ocupada. Quan passi a ser de l'Ajuntament s'haurà de reformar. I també sobre la taula sembla que hi ha un projecte de masoveria urbana. No és evident a Torre Ferniani. La pregunta és una mica on aniran els usos que hi ha a la carpa Mariona mentre es faci l'edifici de la nova Guàrdia Urbana, mentre Torre Ferniani s'ha de rehabilitar. Com encaixa tot això amb la vostra proposta? Encaixa fent propostes diguéssim que tenen en compte tots els aspectes, com quan vam reformar el pati de Palau, que els cotxes els vam treure en el que era l'antic dipòsit i el dipòsit de vehicles el vam portar a l'espai de la carpa de la Mariona actual. I el que plantegem ara és una proposta que té alternatives, vol dir el trasllat de l'edifici de la Guàrdia Urbana precisament al costat del dipòsit de vehicles, que ens permet a més fer altres aspectes com un parc educatiu viari, que tenen molts municipis i que creiem que és important. Per això plantegem part d'aquests espais i usos que s'estan fent a la carpa de la Mariona, portar-los a la Torre Ferniani, que cal dir que és de l'Ajuntament ja, l'únic que hem d'alliberar de càrregues, hem de fer un projecte per tal d'ocupar-lo i rehabilitar-lo, i això és el que plantegem, un centre cultural i un centre de creació cultural i per joves, i el que són els espais que s'estan plantejant ara a la carpa de la Mariona, ja ho portàvem el 2015, plantegem la coberta d'una pista poliesportiva d'algun centre escolar, i en aquest cas, per exemple, com el del Lluís de Requesens, amb una coberta metàl·lica lliure pels costats que ens permetria fer aquests usos. Gràcies, Xavi. Des de Junts per Molins, Ramon, ho explicava el dissabte, voleu rehabilitar l'edifici annex de la biblioteca i fer-hi un espai amb serveis pel jovent, que anomenaríeu el Molí Jove, i a la primera planta del Molí un centre d'innovació tecnològica. El govern que encapçaleu va fer un procés de participació ciutadana i en va sortir com a opció majoritària, si no anem errats, fer-hi dependències municipals. Per què ara aquesta contraproposta, en aquest cas del teu grup polític? No és una contraproposta, aquest projecte seria un equipament municipal més. Per tant, el que farem és, sobretot aquest espai que és l'espai del Molí, doncs convertir-lo en un espai que sigui per la gent jove. Tenim la biblioteca, la nova biblioteca, on està funcionant molt i molt bé, més d'un 150% de persones han passat de més aquest mes d'abril, i per tant és un àmbit en el que nosaltres apostem pel coneixement. El Molí Jove és un espai, és el mòdul C, que són tres plantes i on volem sobretot fer serveis per la gent jove. La gent jove de Molins de Rei necessita tenir un espai on se senti que és el seu espai. I aquí tenem espais, tres plantes, on podem fer sobretot serveis i activitats per a la gent jove, des de tallers, des d'aules d'estudi, des de també tallers per formació i sobretot també per introduir el món de la cultura. I la primera planta de l'espai del Molí, evidentment el que volem fer és un espai per a la innovació amb les tecnologies 4.0, apoderar la ciutadania, ensenyar-li, situar-les en aquest futur que ha d'haver-hi.
Fins aquí. Encetem el torn de debat. Ja hi ha moltes paraules demanades. Us demano que siguem precisos i concisos perquè així podeu intervenir. Som 10 i és complexa, però ho intentem. Primera paraula demanada, Antonio Valverde, Partit Popular. Sí. Mira, yo me gustaría que el tema de la residencia no fuese un tema que se plantease en términos ideológicos, porque si es así vamos a retrasar su existencia, vamos, hasta el final de los tiempos. Yo creo que lo que tendríamos que ponernos de acuerdo es que la residencia se haga en aquel formato y en aquella opción que sea más eficaz, más rápido y mejor para la gente grande de Molins de Rey. Entonces, la discusión sobre si tiene que ser gestión pública directa o indirecta, si la Generalitat tiene dinero suficientes o no los tiene, o como decía John Albert, que ya sí que te hundo definitivamente, puede ser a través de un concesionario privado, pues sinceramente es una discusión absurda. Yo lo que quiero es que se ayude a la gente grande ya. ¿Qué? Por tanto, hagámoslo de una manera positivista. ¿Qué se puede hacer más rápido y mejor para la gente grande? El Xavi Paz, candidat socialista. Per explicar el nostre posicionament sobre la residència de la gent gran, que nosaltres considerem prioritària, però entenem que és un debat que s'ha d'afrontar des del rigor i no pas des de la proposta de solucions fàcils d'escoltar, però que després no es poden portar a terme i poden portar desengany, com en alguna ocasió ens ha passat. Entenem que és important perquè, evidentment, s'ha de subsanar el fet que moltes famílies han de marxar fora de Molins pels seus familiars. Dos, perquè a més en genera una sèrie d'oportunitats, com reservar determinades places per aplicar un programa com el de Respir, que donaria descans a aquelles famílies que cuiden de les seves persones a casa seva. I també, a més, ens permetria crear serveis com un menjador domiciliari, precisament per a aquelles persones que volem també, en línia d'altres forces polítiques, augmentar-los el servei domiciliari. Ara bé, nosaltres no som presoners del model de gestió. Ha de ser un model que sigui viable, portar-t'ho a terme, però també compte, que sigui legal, que es pugui portar a terme segons les lleis. I jo tinc una pregunta a aquells que diuen que volen ser la seva gestió amb capítol 1 directe de l'Ajuntament i portat per l'Ajuntament. Com ho poden fer amb l'actual llei de sostenibilitat de les administracions públiques, la famosa ASAL, que al no ser un servei competència de l'Ajuntament no ens permet incrementar les més de 50 persones de més que necessitaríem la futura residència? Com poden salvar aquest topall legal? Perquè podem parlar de viabilitat, però hem de parlar també de complir les normes. Mire, jo ja entenc que hi hagi forces que potser no estiguin per complir les normes, però entenem que des de l'administració nosaltres sí que som els que entenem que hem de complir les normes. Marcel López, per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí, voldria fer dos apunts ràpids sobre la residència. Estic molt d'acord en que és una qüestió social. Ens hi hem d'esforçar perquè així ho apliquem. I tenim un temps per posar-la en marxa. Hi ha un conveni signat de 50 places i que ens donen un termini d'execució. L'hem de complir i amb això ens hi hem de posar tots. Dit això, volia referir-me amb la qüestió més específica del Molí, i senyor Valverde, no és una referència explícita a pactes o no pactes i tal, però tot i ser socis de govern puc entrar en contradicció amb el senyor Sánchez, perquè és normal. És normal entrar en contradicció encara que convisquem junts dins del govern. I jo, Esquerra Republicana, apostem perquè l'edifici del Molí, l'edifici annex del Molí, siguin el destí de bona part dels serveis de l'Ajuntament, sobretot l'àrea de serveis a les persones, de la part de... que ara avui en dia estan a l'edifici. Vagi tota cap allà al Molí, perquè així unirem i aglutinarem serveis que és necessari pel poble. Té la paraula Joan Albert Fabra, del moviment 15 Arcades. Per tancar el tema de residència i entrar en els altres temes d'equipaments, hem pogut escoltar el mateix de sempre, però al final els únics que hem dit model, dates, i a més hem tingut el valor, com he tingut jo, de jugar-nos al patrimoni per garantir que això podrà tirar endavant un termini raonable de temps, hem estat nosaltres. I jo vull tancar ja aquest tema i vull entrar en el tema dels equipaments molt ràpid. A mi em fascina com quan s'acosten eleccions alguns candidats s'inventen necessitats que no existeixen a Molins de Rei, com si no n'hi haguessin ja d'altres que no tenen equipaments on desenvolupar-se. Mirin, en aquest sentit estem d'acord amb Esquerra Republicana. El Molí hem d'aprofitar per concentrar dependències municipals. Aleshores ens quedarà lliure a Can Ametller. A Can Ametller seria ideal poder eixamplar una mica el museu, no hi ha suficient espai,
I, important, i aquí ens s'agreuja IPAD, jo crec que la Guàrdia Urbana hauria d'anar allà. No pot ser que la Guàrdia Urbana estigui al parc de la Mariona. No és suficientment cèntric. Em sap greu, però trobo una idea una mica descabellada. I... Carles Ros, de la CUP, tindria ara la paraula. Seguint també amb la intervenció d'ara, compartim que la Guàrdia Urbana fa una inversió d'aquest calibre quan hi ha altres necessitats a Molins de Rei, tampoc és una prioritat tan gran quan ja està bé, l'únic que s'hauria d'arreglar una mica l'edifici. La Carpa Mariona, l'Espai Mariona, està previst que sigui un edifici edificat, un edifici que no sigui transparent al soroll, un edifici que permeti al jovent i al teixit cultural de Molins, que des de fa dècades està demanant un espai on poder programar activitats sense el risc a la pluja, sense risc a molestar els veïns. També creiem, pel que es deia abans de la residència, el senyor Valverde i el senyor Fabra coincideixen en moltes coses, coincideixen en no parlar dels drets de les treballadores. Fer un edifici eficient, un servei eficient en aquest sentit i al final gestionat per una empresa privada, els contractes que fan servir les empreses privades per residències volten els 850 euros. No ens podem oblidar de les treballadores que estaran, que la majoria seran dones, que la majoria seran migrades segurament. És una precarització extra que es farà sobre aquesta plantilla i que aquests contractes, aquest conveni del sector són molt, molt baixes i al final seran 50 persones tranquil·lament que treballaran en aquest sector, que seran molinenques també i que estarem precaritzant i posant en condicions molt dolentes. I respecte a posar serveis com els usos de la Carpa Mariona a Torre Fargiani, la Torre Fargiani està protegida, és un edifici protegit, no el podem desmuntar i col·locar una altra cosa allà i l'edifici no està gens preparat per acollir els serveis de lo que hi ha a l'altre lloc. El Gerard Corredera dels Comuns. Sí, jo. A veure, és que estem parlant aquí de moure equipaments amunt i avall com qui mou, no sé, fitxes de dominó. A veure, hi ha un pla d'equipaments que els van elaborar uns tècnics que se suposa que els que esteu al govern i els que estàveu a la sala de plens sabeu de què va i que allà es definien què carai s'havien de fer els equipaments i com s'havien de distribuir i què s'havia de posar. Suposo que el veu treballar conjuntament amb molta gent que va participar, perquè a més hem fet dos processos participatius, un el 2017, un altre el 2018. Ens agrada molt això dels processos participatius, però han de ser per algú. Vull dir, si decidim i fem processos participatius i decidim unes coses als equipaments, tampoc és qüestió d'anar-los movent cada vegada que li ve de gust a algú. Amb el tema de residència de gent gran, nosaltres també pensem com el Carles Ros, no? Que l'esperança de vida de les persones grans pues està millor, acabar d'arribar en millors condicions i el que pretenem és promocionar l'estada a casa amb habitatges compartits precisament per facilitar l'emancipació del jovent, no? I que les persones grans estiguin acompanyades. En quant a la construcció de residència de gent gran, Gerard, jo crec que és una dependència que és 100% de la Generalitat. I per tant, el que hem de fer és una ponència unitària de partits per anar-li a exigir a la Generalitat que la fabriqui, que la construeixi. Perdona. Gràcies, Gerard. Anna Roca, per part de Molins Camino Podem. Gràcies. Sabeu el que portem en promeses electorals en infraestructures a Molins de Rei? Doncs entre 13 i 20 milions d'euros. Aquí ho deixo. Nosaltres creiem que hem de replantejar d'alguna manera tota la despesa del pressupost, tot el pressupost de despesa municipal. Per exemple, nosaltres estem defensant la gestió pública de residència malgrat està prometent que congelarem l'IBI. Per tant, estem a l'espera dels estudis que diguin si és viable o no és viable. I torno a dir, criteris socials i no tant empresarials. Els companys estan parlant de la precarització de la feina, del treball, de les treballadores i dels treballadors que treballen en una residència. Doncs tinguem-ho en compte, sisplau. També un replantejament de la despesa municipal pot venir via la reducció del cost polític, que no l'hem vist en aquest mandat, que encara té molt recorregut, i nosaltres, per exemple, farem una devolució de diners que no ens hem gastat de les subvencions municipals. Per a qual cosa, ja via la subvenció municipal, als partits polítics ja podem recuperar diners que podem destinar a prestar altres tipus de serveis com la residència. I em fa por, i amb això acabo, començar a sentir partits polítics en aquest debat que comencen a dubtar sobre si s'ha de construir o no la residència. Siguem clars, sisplau. Manel Molló, de Primàries Catalunya. Bé, des de Molins de Rei per la República tenim clar que aquesta, com deia el company,
la residència ha de ser exigida, finançada i gestionada des de la Generalitat com a servei públic. Dit això, a nosaltres ens fa tremolar només les ofertes d'equipaments que hi ha sobre la taula. Hem de ser rigorosos, hem d'analitzar quines són les necessitats, quins usos els donarem i on ho farem. No ens pot passar el que ha passat en el Molí, que tenim una meravellosa biblioteca i dues plantes buides i ara no sabem què hem cabir-hi. Per tant, escolteu, tenim necessitats perentòries i aquestes són les que hem d'afrontar. El tema de l'Ajuntament, que podria haver anat al Molí o que pot anar a l'edifici annex al Molí, on estan els serveis centrals, té greus dificultats d'accessibilitat i de seguretat. No ens podem inventar un nou equipament. Benvinguts si ens sobren els diners, però no ens sobren. Estem utilitzant els diners públics. Hem de tenir cura i hem de, sobretot, comptar amb la participació de tothom. No podem anar decidint, no tenim un xec en blanc perquè siguem electes o puguem ser electes. Hem de comptar amb la ciutadania i hem de creure en la democràcia participativa oberta i directa i que ens vagin decidint cada dia si ens validen els projectes o no. Són els seus diners. Hem de ser responsables. No ens pot passar el que ha passat fins ara. Gràcies. Té la paraula també Ramon Sánchez per part de Junts per Molins. Gràcies. Miri, podem perdre tot el temps que vulguin a la Generalitat a donar la residència. La Generalitat no farà la residència. La Generalitat el que té és un pla per aconseguir 4.000 places de residència en els propers anys. És un pla que s'ha marcat a 4 anys. Per tant, el que hem de fer és, si som capaços de tirar-ho endavant i nosaltres apostem d'una forma decidida perquè la residència s'ha de construir i no hem de posar el focus en el sistema de gestió. Perquè aquest no és el problema de la gent gran que ha d'anar a la residència. El problema de la gent gran és que es faci la residència i que l'ajustem el millor possible. I això és feina de l'Ajuntament. Això és el que hem de fer nosaltres i per tant en aquest sentit nosaltres apostem perquè fem una encàrrec de gestió, la gestió indirecta a través del consorci i ells que són especialistes en poder fer prestar aquests serveis que ho puguin dur a terme. Per tant, nosaltres ho tenim claríssim que farem aquest encàrrec de gestió. Després, senyor Carles Ros, home, 850 euros, sap que vostè que tenim una moció que es diu Anem a 1.000 i que com a mínim qualsevol persona que treballi per l'Ajuntament ha de cobrar per 1.000 euros. Per tant, no digui casos que no són veritat. I nosaltres en aquest sentit som conscients i volem també posar de manifest que hem de posar uns sous que siguin prou dignes per aquestes persones, perquè en definitiva estaran cuidant la nostra gent gran. I amb això no s'hi pot jugar. Però fiquem el focus sobretot en què passarà dintre la residència. Quina és la millor proposta per tal de que les persones que estiguin dintre la residència tinguin una vida millor. I nosaltres volem dir també que apostem també, com s'ha comentat, pel servei d'assistència domiciliària. Des del 2011 hem multiplicat per 4 els diners que invertíem en servei d'assistència domiciliària i hem de continuar posant més diners perquè contra més gent hi hagi a casa seva, millor esperança de vida tindran, millor qualitat de vida tindran. Ramon, ho hem de deixar aquí perquè hem escoltat els senyals horaris de les 9 de la nit, per tant hem d'encetar aquesta segona hora de debat i ens queden dos blocs, a veure si ho podem ajustar. Anem a parlar de la gestió de l'Ajuntament i la situació de la Guàrdia Urbana, és el tercer bloc. En aquest bloc volem que els partits ens expliqueu com us ho fareu per arreglar la situació de personal i organització de l'Ajuntament que afecta directament l'atenció i serveis que reben els ciutadans. En aquests últims temps hi ha places que no s'han cobert, baixes, jubilacions, tècnics que han marxat, hi ha una situació d'interinitat important i un tema que justament pot semblar intern però que afecta i afectarà directament els projectes o molts dels projectes que es volen tirar endavant. I per tant doncs, comencem amb les preguntes, en aquest cas per Molins de Rei per la República Primàries Catalunya. Manel Montlleó, quina proposta concreta feu vosaltres, si us plau, per solucionar el problema de personal de l'Ajuntament? A veure, crec que es vol agosarat sense tindre la informació per la poca transparència de l'Ajuntament, però fer una proposta concreta, el que tenim molt clar, que hem de fer una auditoria d'organització, que ens hem de seure amb els representants dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament i que junts hem d'analitzar la situació i implementar les resolucions. Està clar, per molt que arribi el senyor Sánchez, que no han cobert vostès les places vacants. Explicarà vostè per què. Si hi ha dotació o no hi ha dotació pressupostària, si les van treure del catàleg, s'han de consolidar els interinatges, per què s'ha deixat de formar els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, per què no s'estableixen plans de carrera professional, per què no han comptat amb ells per millorar els processos de servei al ciutadà. Hi ha moltes coses d'aquestes que s'haurien de respondre. La proposta passa per estudiar
conèixer, posar llum i transparència. La següent pregunta és per Joan Albert Fabra, candidat del moviment 15 Arcades. Vosaltres, al vostre programa, específicament proposeu substituir el cap de la Guàrdia Urbana com a via de solució del conflicte que viu la policia local. A veure, seria la primera passa. Vull dir, jo el que no entenc encara és com aquest senyor és el cap de la Guàrdia Urbana. Vull dir, aquí hauríem d'estar discutint ja sobre què fem, no?, per resoldre el problema, però és evident que qualsevol mesura que proposem, i ara els diré algunes, ho haurà de liderar una altra persona, doncs, perquè aquesta ha demostrat que no ha estat a l'alçada del seu càrrec. S'ha d'acabar amb les màfies i la guerra de màfies que hi ha dins de la Guàrdia Urbana. S'ha de començar a donar compliment a la carta de serveis de la Guàrdia Urbana, garantir que als barris hi hagi presència policial totes les hores que està estipulat aquesta carta de serveis, i s'ha de fer un seguiment del compliment d'aquesta carta de serveis i fer-lo públic, que ara mateix no ho és. I sobretot, ja parlant més en qüestions de fons, hi ha una elevada taxa de rotació en els agents de la policia local. En els últims 30 anys han passat per aquí centenars d'agents, 120 i pico, se m'acaba el temps, és bastant estressant tenir tantes coses a dir i tenir tan poc de temps, així que em sap greu, però... Després tenim aquest marge de 15 minuts per continuar. Aviam, des del Partit Popular, Antonio Valverde, justament no deixem la Guàrdia Urbana perquè vosaltres en el programa proposeu millorar les dependències també abans sortir aquest tema de la Guàrdia Urbana. Et pregunto com ho faríeu. Hombre, es que antes comentaba Carlos Ross que la Guardia Urbana no es una jerarquía, no es una prioridad, es que eso es absurdo. La Guardia Urbana es una prioridad absoluta para Molins de Rey, no solo por el respeto a los funcionarios que están allí y que tienen que tener las mejores condiciones y las mejores, digamos, el mejor equipamiento posible, sino porque la labor que hacen para Molins de Rey es fundamental, una labor de seguridad, y además en el último año hemos tenido bastantes problemas de seguridad, con lo cual no sé si están vinculadas las dos cosas. ¿Cómo haríamos mejorar sus equipaciones? Bueno, no estamos en desacuerdo con la idea de Xavi Paz de trasladarlos a un lugar mejor, pero bueno, también es cierto, como decía Laia, que si se puede rehabilitar la comisaría para estar en un lugar más, para que esté en el lugar céntrico que corresponde, pues sería lo adecuado. Ahí mi compañero lo dice, hemos de ver el presupuesto y ver lo que se puede hacer, pero vamos, darle una prioridad absoluta. Evidentemente, la situación de la Guardia Urbana, las palabras de Joan Albert han sido duras, pero no se aleja mucho de la situación real. Pero no creo que sean ellos los responsables. Hay que hablar de recursos humanos y ver cómo han estado manejando esta situación. Gerard Corredera, de Reviu Molins en Comú. Tu mateix, el candidat, heu dit, tenim l'Ajuntament en una crisi profunda i a punt del col·lapse. Explica'ns què fareu vosaltres per solucionar-ho. Bueno, en els últims plens em sembla que es va aprovar una moció per part de totes les forces polítiques que això s'havia d'arreglar i per tant d'alguna manera ens hi hem de posar tots d'acord. És veritat que no s'han cobert les persones que s'han jubilat, no hi ha hagut una direcció de recursos humans en aquest Ajuntament i manca de cobertura. I clar, a vegades sento i diu no, és que no es pot, és que no sé què, que si l'Estat, que si no sé què, que és, bueno, moltes coses. En primer lloc, s'hauria de donar les gràcies als treballadors de l'Ajuntament per haver aguantat alguna situació, no haver-ho fet públic fins al final, fins que no, ja han pogut més. I evidentment sí que es podia. Jo treballo en una administració pública i altres ajuntaments, Sant Feliu, Sant Vicenç i els que vulgueu, no els hi passen aquestes coses. De fet, en els debats no tenen cap tipus de problema amb el tema de recursos humans. Per tant, la responsabilitat absoluta cap als grups polítics que han governat fins a dia d'avui. Nosaltres el que pretenem, i també se m'acaba el temps, és valorar la situació actual amb els sindicats, els treballadors, i fer una política de treballar amb transversalitat i per projectes. Després ja explicarem. Després ampliem. Des de Molins Camina Podem, Anna Roca, vosaltres proposeu actualitzar el catàleg de llocs de treball i acabar amb la precarització dels treballadors. Dieu que és un tema urgent. Ens expliques com voleu fer-ho? Sí, ho hem explicat moltes vegades. Jo crec que cal fer un programa i un pla a vista del mandat, per veure com es poden resoldre totes les situacions, perquè n'hi ha molts fronts oberts en la situació dels treballadors. Tenim malestar als treballadors, tenim places sense cobrir, tenim interinatges de llarga durada, tenim una relació de llocs de treball totalment desactualitzada. No s'han atacat tots aquests fronts. S'ha de fer un pla per veure i per posar uns timings, perquè aquí tothom s'omple la boca de nous serveis i de noves infraestructures, però el cas és que quan
preguntes al govern per què no s'ha fet res en els últims 2 anys, tothom diu que perquè no funciona l'Ajuntament per dins. I per tant, jo crec que abans de prometre totes aquestes noves infraestructures i gastar 20 milions d'euros del pressupost, potser s'ha de prioritzar arreglar la situació dels treballadors, perquè és absurd que estem així per culpa d'una nefasta política i d'una incapacitat manifesta dels partits que han passat pel govern a l'hora de dirigir a recursos humans de l'Ajuntament. Laia Casaova, candidata de Ciutadans. Quin coneixement teniu vosaltres des del partit d'aquesta situació laboral a l'Ajuntament i com la veieu, com l'afrontaríeu? Somos conscientes de que hay muchas bajas que nos han cubierto y es un tema que seguimos sin entender y me tengo que unir a la intervención del señor Manel cuando dice que los que están en el ayuntamiento deberán de dar explicaciones, porque nos parece muy triste oír a un compañero que dice tenemos que dar las gracias a los trabajadores del ayuntamiento que no han puesto de manifiesto la situación hasta que no han aguantado más. Es que un trabajador no tiene que aguantar, un trabajador tiene que tener unas condiciones aceptables, que esté a gusto y obviamente si hay una baja cubrirla, y eso toda la gente que esté en el ayuntamiento tendrá que dar una explicación. Aparte de todo eso, nosotros queremos, es uno de los puntos primordiales de nuestro programa, hacer una auditoría interna que acabe siendo externa para conocer los presupuestos reales del ayuntamiento, puesto que, como ya he dicho en otras entrevistas, yo fui a la reunión de presupuestos de la cual me fui bastante descontenta y sin ningún conocimiento de más de con el cual llegué. Gràcies. Des d'Esquerra Republicana, Marcel López, justament en aquest any i mig heu estat al govern. Què ha fet Esquerra per intentar canviar aquesta situació i a partir d'ara què? Més aviat, i per la meva prematuritat en la regidoria, em centraré més en la qüestió del què farem i no del que hem fet, perquè realment ens hem trobat una situació ja precària i aquesta situació precària s'ha anat allargant i agreujant en el temps. En el meu cas, per exemple, regidoria d'educació, s'ha perdut una tècnica pel mig del camí i això ens ha agreujat. Tenim clar que a l'Ajuntament hem de fer un esforç important per cobrir ara mateix tot el que està desert. És urgent, això és urgent. Hem d'executar els plans d'ocupació que encara tenim disponibles i hem d'establir un grau important d'estabilitat a la plantilla perquè se sentin còmodes i puguin treballar amb vigorositat. Dotar el Departament de Recursos Humans de múscul perquè pugui decidir pel futur del que cal a l'Ajuntament i una implantació d'un sistema de governança horitzontalitzat. Carles Ros, candidat de la CUP, amb la situació que hi ha a l'Ajuntament, tot el que s'ha dit, falten cobrir places, falten treballadors, com es poden municipalitzar serveis, que és una cosa que dieu vosaltres des que heu entrat a l'Ajuntament, com es farà mentre l'Ajuntament li falti personal? Doncs el primer per poder municipalitzar serveis és tenir personal. Per tant, com deia ara el Marcel, agafo la seva intervenció, cal dotar les places que hi ha, cal reforçar el departament de personal. Ho hem estat fent amb el departament i tota l'estructura administrativa. I per poder municipalitzar serveis externalitzats, que tenim exemples de treballadores que han cobrat tard, serveis que han caigut com jardineria, ens calen eines, per una banda, molins d'energia. Sort que en entrar la CUP a govern vam crear la regidoria de municipalitzacions i vam potenciar que no es dissolgués molins d'energia, la previsió era dissoldre-la, i gràcies a aquesta eina d'empresa pública que no ens permetria crear ara mateix, tenim una eina que pot absorbir d'una gestió directament pública com a ajuntament serveis a través d'un encàrrec directe. I bueno, sí, ho faríem així. Molt bé. Gràcies. El Partit dels Socialistes de Catalunya, Xavi Paz. Xavi, el problema d'organització i personal fa anys que s'arrossega, això també ho hem anat comentant fa molt de temps. El PSC durant 6 anys ha tingut la regidoria de recursos humans. Hem citat també les dificultats imposades per llei, en aquest cas de l'Arsal, però l'Ajuntament no podria haver creat o actualitzat borses de treball per cobrir baixes, jubilacions, que és un dels principals problemes actuals? Bé, hem de dir primer de tot que hi ha treballadors de l'Ajuntament que estan en forma interina des de fa més de 25 anys. Per tant, això no és un problema de l'organització de l'Ajuntament que sorgeixi el 2011.
sí que hi ha una data clau i un aspecte clau el 2011, que és el nou govern de dretes d'Espanya que posa una llei com la racionalització de l'administració pública, que vol dir l'alleugeriment i l'aprimament de l'administració pública, que entre altres coses fa que no puguem i que caiguin moltes de les clàusules del conveni dels treballadors de l'Ajuntament, que no puguem pagar indemnitzacions a jubilacions, que no puguem fer reposició de la gent que es jubila i que no puguem fer moltes coses. En aquest cas, nosaltres, quan això es comença a flexibilitzar, el 2017, quan encara nosaltres estem al govern, s'aprova l'oferta pública del 2017. I és veritat, i hem de dir, després aquesta oferta no es llença i no s'aprova la del 2018 que hi teníem dret. Ara hem arribat a una situació que jo me n'alegro que hi hagi un consens majoritari, que és evident que s'ha d'arreglar, i s'ha de fer amb coses que hem dit i coses que direm a continuació. Però evidentment és amb diàleg dels treballadors des de la perspectiva de moltes de les mesures que hem de fer. I la primera és agafar la musculatura, que això s'ha dit i comparteixo totalment, el Departament de Recursos Humans. Ramon Sánchez, candidat de Junts per Molins de Rei. La pregunta és com s'ho faran per millorar la situació a la Guàrdia Urbana? S'han viscut episodis de falta d'agents, de protesta també per part de la policia local, també segons una auditoria, un presumpte espionatge amb eines policials de regidors o l'autorització d'informació privilegiada. Com ho arreglareu? No és només un cas de rotació d'agents, sinó que hi ha una mala maror de fons. Negar la major seria un error, i per tant no ho faré. Està clar que Molins de Rei tenim 43 places dotades, amb pràcticament totes cobertes, i a dia d'avui tenim 17 agents en efectiu. Per tant, tenim un problema. Això és una realitat. Això no és problema de cap govern. Això és un problema de que hi ha gent que està a la baixa, hi ha gent que marxa, perquè en definitiva hi ha altres ajuntaments que paguen millor que no pas l'Ajuntament de Molins de Rei. Per posar un exemple, hi ha algun poble del costat, Torrelles per exemple, un agent normal de la Guàrdia Urbana cobra més que un sergent de Molins de Rei. Per tant, tenim un problema. I aquí és on hem d'enfocar bé com gestionem que aquests sous que són baixos dintre de la nostra Guàrdia Urbana, doncs intentem, entre les forces polítiques, i jo aquí llenço una demanda de que tots assumim un compromís de que hem de solucionar aquest problema. Doncs fins aquí aquest primer bloc amb les preguntes concretes. Obrim ara el debat. Quan és just un quart de 10, gairebé passen 16 minuts un quart, arribarem fins a dos quarts, a veure si hi ha temps que hi hagi un debat ric. Comença Laia Casauva, de Ciutadans. Me vais a disculpar que le haga una pregunta directa al candidato para Esquerra Republicana, pero he creído oír que usted ha dicho que no quiere hablar de lo que han hecho, sino de lo que van a hacer. ¿Les da miedo asumir los errores que se han cometido hasta ahora? ¿Y cómo los ciudadanos pueden confiar en que lo van a hacer ahora bien cuando antes no se ha hecho bien? Doncs per al·lusions directes pots contestar. Marcel. Gràcies que m'ho preguntis i evidentment la meva resposta és molt clara. Jo fa dos mesos que estic a l'Ajuntament, estic mirant d'acumular tota la informació possible i entendre el que hi passa. Ara, mirar cap als errors del passat em portarà un mal de panxa tan increïble que no és la qüestió ara a entendre. Hem de mirar cap al futur, Molins de Rei ha de mirar cap al futur i nosaltres tenim esforços posats en això i hem de treballar a sobre del futur. Si vostè vol passar a treballar sobre el passat, a mi em sembla molt bé, però jo vull treballar sobre el futur. Molt bé. Té la paraula el Manel Montllou. Sí? Bé, em sap molt de greu escoltar el que estic escoltant aquí. La responsabilitat, quan som mal escollits, és per donar la cara. No podem parlar de que porto dos mesos. Marcel, el teu govern, el teu grup municipal ha participat de govern, ha estat a l'oposició, té responsabilitats. Senyor Sánchez, vostè també, si tenim un problema amb l'organització, si tenim un problema per manca de direcció de recursos humans i veu que el clima laboral s'enrareix, alguna cosa hem de fer. No podem esperar les eleccions per donar resposta. Senyor Xavi Paz, m'està dient vostè que vam tenir una oferta pública i no la vam llançar? Això és ineficiència, això és deixadesa. No vam poder fer la del 18, hem de donar resposta, hem de poder contestar a la ciutadania i respondre amb la cara i demanar perdó si cal. Dels errors se n'aprèn, i s'encaren reptes nous.
Fins aquí, Manel. Gràcies. Al·lusions directes, us convido que contesteu, Xavi Paz. Jo una directa, senyor Manel, no m'ha escoltat segurament perquè vol deixar el seu missatge i no escolta la resta. Li he dit que és que sap que el novembre del 2017 vam deixar el govern. Per tant, l'oferta pública el 17 es va aprovar i si d'aquest no em digui a mi, digui al següent govern perquè no la va llançar el de curs del 2018 i li pregunti al següent govern perquè no la va llançar i va aprovar la del 2018. No m'ho digui a mi, sisplau, que nosaltres en el primer moment que vam tenir ocasió d'aprovar una oferta pública ho vam fer abans de deixar el govern i li dic el nostre passat, perquè volíem continuar el projecte de transformació de Molins de Rei que estàvem portant a terme. També al·lusions per Marcel i per Ramon Sánchez, si voleu contestar. I per la Laia també. Aviam. Ramon. Miri, jo els convido que vinguin demà mateix amb mi. Vinguin demà amb mi. Passin només un matí. I veuran què significa el que jo els dic. És molt fàcil parlar des del desconeixement i des de no saber què passa dins de la casa. Per tant, jo els demano que qui no em cregui, que vingui demà amb mi, passi el dematí amb mi, i veurà realment com es gestiona la casa. Però és molt fàcil parlar sense tenir coneixement. Miri, senyor Montlleó, nosaltres quan hem treballat ho hem fet de manera efectiva. Nosaltres hem fet una diagnosi i som l'únic partit que realment ha demanat disculpes perquè no hem fet la feina com s'havia de fer. Ni abans ni ara. Cap dels meus socis ho ha fet. Nosaltres sí, perquè tenim una responsabilitat. Nosaltres el que vam fer, fer un pla de xoc i hem començat a treballar-lo. Estem començant a solucionar els problemes, però els problemes de recursos humans no se solucionen de manera fàcil ni ràpida, no ho és. Tenim mancances dins de recursos humans, moltes. Vinga, doncs. Però fins que no acabem cobrint més personal dins de la casa, dins de recursos humans, no podrem treure bosses, fins que no traiem bosses no podrem cobrir llocs de treball i fins que no cobrim llocs de treball no podem acabar de solucionar tots els problemes de la casa. Continuem amb el debat. Més al·lusions, Laia i Marcel, i després les paraules demanades. Sigueu breus perquè ens queda poca estona, sisplau. I hi ha moltes paraules demanades. Sisplau, Laia, breu, sisplau. Obviamente no queremos quedarnos en el pasado. De hecho, somos un partido que tal vez tuvimos errores pasados que hemos intentado solucionar, que hemos analizado, que hemos visto, estudiado y hemos empezado de cero para que el proyecto sea nuevo y mire hacia adelante. Pero para ello hemos estudiado lo que hicimos mal antes. Creemos en la historia y la historia no sirve para quedarnos en ella, sino para no cometer los mismos errores. Porque si no mirásemos la historia y quitásemos, por ejemplo, la Segunda Guerra Mundial, tal vez estaríamos viviendo una guerra mundial nuclear ahora mismo que sería catastrófica. Entonces yo creo que sí, que es importante estudiar y analizar los criterios y lo que se ha hecho mal antes. Marcel. Sí. Marcel. Gràcies, Laia. Marcel, sisplau. Sí, sí. M'agafo les teves paraules i a les del senyor Montlleó. I prou d'al·lusions, eh? Torn de rèplica. En quant a guerres, i més per l'exemple que ha posat, vull dir, nosaltres ens defensem aquí amb els valors republicans que tenim, que justament per aquests hem patit repressió i molta repressió per part d'aquells que han provocat guerres i que són més propers a quedar-se anclats al passat que no anar cap al futur. Dit això, aprofito, senyor Montlleó, m'agafo les paraules del senyor Sánchez. En 2 mesos s'ha hagut de fer molta feina a la regidoria d'educació i no he deixat ni un minut malgastat del meu temps perquè això sigui veritat. Si vostè ve a l'Ajuntament, i el convido, igual que el senyor Sánchez, a passar-se per les dependències i acompanyar-me un dematí, veurà que les poques hores que tinc adjudicades com a treball a la regidoria no es queden curtes, és que són inapreciables amb la quantitat de feina que s'ha de fer encara. Gràcies. Sí, gràcies als altres partits també per la paciència. Tenia la paraula el moviment 15 Arcades, Joan, sí, Albert, sí. Fabra, sisplau. No, que és el mateix de sempre, vull dir, l'Ajuntament mai havia estat en una situació més lamentable internament fins al punt de no es pot fer res, però després no és culpa de ningú i tothom fa el que pot i ja ho poden aplaudir tots els palmeros dels seus partits, que aquest fet no hi haurà aplaudiment que el partit. Això l'enteix encara més el temps. Eh? I ara entraré directament al tema dels recursos humans, que Un segon que tenim una dificultat amb el sisplau. Tenim una dificultat amb el micròfon del Joan Albert Fabra. No sé si ho podem arreglar. A veure, Joan Albert. Sí, sisplau. Se'm sent? Val. Nosaltres volem fer una auditoria externa i una nova relació a llocs de treball, com molt bé apuntava, és el pas previ
per poder reestructurar l'administració, cobrir les places que cal cobrir, moure gent als departaments on potser van més saturats i d'alguna manera també alleugerir on no hi hagi tanta feina. Avui és essencial fer això, si no fem això no podrem fer res més i naturalment estem amb tothom. I un últim apunt molt ràpid, volem premiar els mèrits professionals de la casa, eliminar els càrrecs de confiança que durant 40 anys s'han anat enduint sistemàticament per part de tots els governs i que això o aquests càrrecs de direcció d'àrees els ocupin treballadors de la casa. Gerard Corredera, de Ràdio Molins. Una mica responent a la Laia. Laia, dono les gràcies als treballadors, no perquè no ho hagin dit, per sobreesforç fet per mantenir els serveis sense tenir els recursos que haurien de tenir. Val? Però suposo que és per un tema de lleialtat institucional i perquè ells també s'estimen molt la casa i la vila. Sense persones no es poden fer polítiques. Llavors, potser que ens comencem, em sent? Sí. Potser que ens comencem a plantejar quin tipus d'ajuntament volem. I això després passa el que passa, no? Que hi ha 1.000 plans aprovats, tots molt magnífics, tots molt ben fets i la majoria o no executats o executats parcialment perquè no tenim prou recursos per fer-ho. La gestió de les persones, a veure, jo vinc d'una institució que hi ha 1.400 treballadors i t'asseguro que no passa això, Ramon. I cada dia s'obre, i cada dia funciona, i cada dia s'atenen els malalts, i cada dia se'ls dona de menjar, i cada dia se'ls arregla les habitacions. I la gestió dels recursos humans s'han de fer en polítiques. I política vol dir que han de tenir molt clar els treballadors quin és l'objectiu, quin és el camí que es vol traçar, quina motivació se'ls dona perquè realment vulguin treballar. La gent s'està anant de Molins de Rei no per guanyar més diners, sinó perquè no hi ha objectius. Llavors, quan no hi ha objectiu, no hi ha un camí clar cap on vol anar aquest ajuntament, la gent decideix anar-se'n a un altre lloc. I això és el que hem de solucionar. Tenir clar quin tipus de servei vol prestar aquest ajuntament. Gràcies, Gerard. Us demano disculpes si en algun moment el so no és prou nítid. Són 12 micròfons oberts, de manera que els nostres tècnics estan treballant el millor possible. Anna Roca, per part de Molins, camina. Gràcies. És molt trist que l'hereu del senyor Casals, que actualment és el cap de gabinet del senyor Torra, desconfiï de la Generalitat i no intenti que des de la seva posició el senyor Casals pugui fer alguna cosa per la nostra vila. Però és més trist encara que després de 8 anys d'inactivitat i d'incapacitat per dirigir els recursos humans de la vila digui que ha demanat perdó. No és una qüestió de demanar perdó, és una qüestió de depurar responsabilitats. Nosaltres ja vam exigir la dimissió del senyor Pedrola, que vostè va defensar a capa i espasa, però ara veig que vostè l'ha deixat fora de la seva llista, per la qual cosa no anaven tan poc encaminats. Senyor Marcel, en educació no només s'ha perdut una tècnica, també s'ha perdut una llar d'infants i dues línies de P3. Al company de la CUP li diria que tots vam estar convocats a una reunió on havíem de decidir la dissolució de Molins d'Energia i que vam ser nosaltres els que vam dir, perdoneu, però si realment volem remunicipalitzar els serveis, per què hauríem de dissoldre l'única empresa municipal que tenim en aquest moment? I per això Molins d'Energia avui està en peu i tothom ara la vol fer servir. Ens alegrem. I al senyor Pat li diria per última vegada, com ja vam parlar també al debat de la ràdio sobre personal, que, doncs, que l'Arsar és cert que va posar problemes per la taxa de reposició, però que existia la possibilitat dels serveis essencials, que en Molins de Rei no s'ha declarat cap servei com a essencial en els darrers, des de la publicació de l'Arsar. I per què no s'ha fet? Perquè d'aquesta manera la taxa de reposició sí que era del 100%. I això hem perdut una altra oportunitat important a Molins de Rei com a vila. Gràcies, Anna. Carles Ros, de la CUP. No entraré en la batalla de qui es posa la medalla de salvar Molins d'Energia. En tot cas, el company Acer Bayona ha estat un any i mig treballant per canviar els estatuts i estructurar l'empresa aquesta per donar-li l'estat en què havia d'estar. També es va dient que durant l'últim any i mig que hem estat a govern nosaltres no s'ha fet res en el tema personal. En tot cas, com a mínim tenim cap de personal, quan vam entrar no hi havia qui dirigís l'àrea. S'ha reforçat el departament i a la borsa d'auxiliars s'ha llançat. Tenim plantejament de reordenament de tota l'àrea de sostenibilitat i territori i hi ha hagut la primera recuperació salarial pels treballadors des de la gran retallada que van patir a l'època de la crisi. Sí, algo sí que s'ha fet. I d'això m'he introduït també temes de seguretat ciutadana. És real que a la Guàrdia Urbana hi ha un problema intern. 17 persones en baixa, vaga encoberta, digue-li com vulguis, per motius ideològics polítics al darrere de fer mal a algú, també potser.
I cal un reordenament de la Guàrdia Urbana perquè no es basi tant en el pagament d'hores extres al cobrir aquestes places, perquè sembla que fomenta que la gent estigui de baixa. En podríem parlar molt en plata d'això, però també creiem nosaltres que la seguretat ciutadana té molts sentits, també hi ha la part de la percepció ciutadana i també hi ha la part de l'incivisme. Davant de la percepció, l'impacte a les xarxes ha canviat i realment és una cosa objectiva de cara se senten més els casos de possibles problemes que hi hagin. I per altra banda, creiem que s'ha d'introduir les figures d'educadors de carrer, de serveis a l'hora d'incidir en els problemes que es consideren d'incivisme, que a vegades són problemes de que els joves no tenen opcions d'oci diferents a sortir al carrer i fer el poc que coneixen potser, que és el botellón que acabem veient al voltant de les grans discoteques. Nosaltres creiem que ha d'haver-hi espais de socialització dels joves que permetin un oci alternatiu al que s'està coneixent a fomentar per les grans discoteques, i també calen educadors de carrers que fomentin, que treballin això. Estem equilibrant gent que encara no ha parlat. Antonio Valverde, del Partit Popular. Tenim quatre paraules demanades i acabarem, perquè si no ja estem fora de temps. Antonio Valverde, Marcel López, Xavi Paz i Ramon Sánchez. Gràcies, Oriol. Hay que ser deshonesto intelectualmente para acusar a mí y al señor Joan de precarizar a unos trabajadores que no existen de una residencia que no se ha construido y tener a los guardias urbanos de Molins de Rey con los sueldos que estáis comentando. Hay que tener deshonestidad intelectual para tratar a los funcionarios del ayuntamiento como los tratáis y acusarnos a nosotros de precarizar a una gente que no existe. Una gestión externa, planteja el que planteja. Perdona, eh? Estoy hablando. No, usted ha planteado el que planteja. Perdona, estoy hablando yo. Hay que ser deshonesto porque la acusación que nos has hecho es realmente absurda. Has pedido perdón, Ramón, y eso te honra a ti como persona. Pero el problema que tenemos, y te lo ha comentado Ana, es que no sentimos ningún tipo de responsabilidad por parte de vuestros partidos. Y lo mismo pasa con Marcel. Tienes toda la razón, Marcel. Tú llevas dos meses y no te puedes hacer responsable de lo que han hecho tu partido antes. Pero es que no sentimos que hayáis pedido, como dice mi compañero, que hayáis pedido, dado responsabilidad respecto a los molinenses por lo mal que lo habéis hecho el último año y medio. No basta con pedir perdón. Eso os honra a vosotros como personas. Y yo entiendo, Ramón, que desde hace unos meses, incluso en el debate de equipamiento municipal que tuvisteis en Radio Molins, asumisteis que verdaderamente se habían hecho mal las cosas, que había que volver a iniciarlo y que había que planificar y jerarquizar mejor. Y yo he dicho en entrevistas que me pareció que eso era una forma de iniciar las cosas correctas y adecuadas. Pero es que las cosas están mal en el ayuntamiento. Por tanto, quizás no basta con decir eso. Gràcies, Antonio. Marcel López d'Esquerra Republicana. En quant a que les coses estan malament a l'Ajuntament, és evident, tots ho sabem, no cal que incidim encara més en tot això. El que vull reforçar aquí és que un tema que m'ha quedat una mica pendent, i és que hem de renovar la governança. Hem de posar una governança horitzontal que acudeixi a tots els treballadors, però no només acudeixi amb ells, sinó faci d'ells un equip fort i consistent perquè l'Ajuntament tiri més endavant. Pel que fa la feina feta fins ara, hem tingut l'oportunitat de treballar intensament amb les mans que hem pogut des de la Regidoria d'Educació en tots els plans que se'ns ha pogut facilitar l'accés. Entre ells, poder cuidar de la inscripció, el procés de preinscripció de les escoles bressol, de les llars d'infants i de l'escola de música. En concret, a les llars d'infants em deia l'Anna Roca que hem perdut una línia, però era una línia, i ja ho hem informat. Una llar d'infants, després la línia, però primer una llar d'infants. Marcel, hauríem d'anar sí. Tancant. Pel que fa a la línia de llar d'infants, tinc clar, i vostè també, perquè ho vam parlar en comissió informativa, que aquesta línia no tenia l'autorització del Departament Territorial d'Educació per poder seguir endavant. Per tant, no és que no l'haguem perdut, és que treballàvem en fals i no podíem seguir d'aquesta manera. Repeteixo, he dit que hem perdut una llar d'infants. També, ho sé. Xavi Paz. Bé, des de l'experiència i que em dona l'haver presidit durant dos anys la Junta de Seguretat Local. I per tant jo apel·lo a tots a més responsabilitat i serietat a l'hora d'enfocar el problema de la seguretat. Perquè els discursos i el que plantegem s'ha d'aguantar amb el que després fem. I compte, perquè som responsables en el tracte de la seguretat i en no incrementar una cosa molt important, que és la sensació d'inseguretat i d'incivisme.
I tal com ho ha enfocat, senyor Ros, ara mateix jo comparteixo aspectes que diu. Potenciar la mediació del carrer, fer més presència de la Guàrdia Urbana, potenciar el paper dels agents cívics. Però escolti, vostè parla del paper de les xarxes socials. Com això és compatible amb que en el seu butlletí publiqui que l'Ajuntament de Molins de Rei expedienta dos guàrdies urbanos? Sí, hem de ser coherents, hem de ser coherents amb el que diem, amb el que després practiquem. Que no sigui que torni a passar el que ha passat al llarg dels últims 18 mesos, senyor Ros. Que ens han dit fins a 4 vegades que han vist que una cosa és governar i una altra cosa és fer oposició. I fins a 4 vegades vostè, el senyor Reventós, company seu, va dir, si ara poguéssim rectificar les paraules que dèiem a l'oposició ho faríem, perquè entenem que les coses les hem vist de forma diferent governant i és una altra història. Nosaltres plantegem, i apel·lo a tothom, sisplau, amb més serietat i responsabilitat a l'hora d'afrontar el paper de la seguretat. El nostre paper és bàsic. I saben els membres actuals del govern i el senyor Sánchez que nosaltres, sempre que hem cridat la detenció, això ho hem fet amb total discreció. I sempre que hi ha hagut algun problema d'aquest tipus, hem dit, demanem una reunió per tractar-ho internament com creiem que aquests temes de seguretat s'han de tractar. I a partir d'aquí analitzem què és el que hem de mirar i fem-ho entre tots. Gràcies. Ramon Sánchez. Jo, referent a aquest cas, jo em vaig sentir especialment molest, perquè crec que aquests casos s'han de tractar amb discreció perquè afecten a la casa i per tant ho hem de fer bé. Miri, no em sap greu. Demano disculpes a la ciutadania per la imatge que hem donat. Sembla que tot estigui malament i hi ha coses positives. L'Ajuntament rutlla, adherem a la ciutadania, fem coses en positiu. Per tant, jo en aquest sentit crec que no hem estat a l'alçada del que representa. Mira, nosaltres, senyor Fabra, jo li diria una cosa. Deixi d'anar al notari i vagi-se'n al jutjat i presenti una denúncia, perquè el que ha fet avui és molt greu. Acusar que hi ha màfies a la Guàrdia Urbana és extremadament greu. Demostri-ho, vagi-se'n al jutjat i faci-ho. Li demano com a alcalde. Faci-ho. No puc permetre que vostè digui això. No. Nosaltres apostem també per la policia de proximitat, com no pot ser d'una altra manera. Hem de recuperar el tracte de la policia amb les associacions de veïns, que ha sigut un acompanyament molt bo que ens ha dut a terme durant aquests anys, fins que, malauradament, doncs hem tingut que anar distribuint d'una altra manera la nostra policia. I en aquest sentit estem segurs que en aquests propers 4 anys podrem tenir l'oportunitat de continuar vetllant perquè la seguretat de Molins de Rei sigui efectiva. Però també proposem que hi hagin càmeres per incidir sobretot en aquells espais on hi ha unes problemàtiques més específiques, i en aquest sentit creiem que pot ser una notícia positiva a desenvolupar en els propers anys. Aviam, per al·lusions, Joan Albert, no ens esverem. Molt ràpid. Endavant. És a dir, pot? És a dir, demana primer discreció absoluta a l'hora de tractar aquests temes i després em diu a mi que... Jo li diré, aquesta setmana només m'ha trucat més de 2 cops un membre de la Guàrdia Urbana. Jo tota la discreció no ho diré aquí en públicament. Ho està dient què està passant. No diré públicament què està passant. No diré públicament què està passant allà dins. Vostè ja ho sap. I molta gent d'aquí ja ho sap. I jo guardo tota la discreció que és necessària. Però jo crec que la ciutadania de Molins de Rei té el deure de saber que la situació a dins és insostenible, que pràcticament s'han duplicat els robatoris els últims anys. No és veritat, això. Anys. No és veritat. Sí. Vostè acudeixi les juntes de seguretat i veurà que els índexs de robatoris són dels més baixos de la comarca. Sí, però per tant, hi ha situacions puntuals que són complicades, però jo li acudeixo que es direixi més el que passa a l'Ajuntament, perquè crec que no està bé. Bueno, sí. Carles Ros, per al·lusions, també. Sí, només contestar. Hola, sí. Només contestar al senyor Xavi Paz. Em diu que no podem explicar una cosa en quan diverses persones de la llista de la CUP, entre elles totes les regidores que hem passat i persones que estaven a la llista, han sigut directament investigades, creiem clarament per motius polítics, per simple fet de ser nosaltres buscant els nostres expedients policials per si es podien filtrar cara fora. No creiem en que s'hagi de rentar aquests draps bruts dintre casa, com potser alguns creuen que els sortirem més a compte que no es fes. Nosaltres creiem que la població ha de saber que aquestes coses passen a vegades quan són greus en aquestes cases. I en tot cas, dir que s'ha expedientat policies per incompliment flagrant de la seva feina no té res a veure amb augmentar la percepció d'inseguretat de com funciona el municipi. Li va consultar el seu soci de govern i alcalde? Li va consultar abans de publicar-ho? Sí. Digui la veritat, senyor Ros. Li va consultar? Això amb el Joan Ramon Casals no havíem parlat.
No, home, però si això és d'ara. A veure, Carles, els expedients els vaig signar jo, només jo, sinó aquests expedients. I jo no ho vaig fer públic. Que sabíem això, quan ho sabíem i per tant, jo en aquest sentit estic molt molest. Molt bé, doncs tancarem amb aquest últim tema polèmic. Últim bloc, passen ja 8 minuts a 9:45, per tant, aquí sí que a part del minut el debat haurà de ser més curt. Habitatge. El preu de l'habitatge, tots ho sabem, tant de compra com de lloguer, és un problema per la majoria. Què pot fer l'Ajuntament amb les eines que té per promoure pisos amb un preu de lloguer per sota del que hi ha al mercat, pisos de protecció oficial, de compra de lloguer, promocions públiques? La primera pregunta és per Molins de Rei, per la República, Primàries Catalunya. Proposeu vosaltres estudiar dins del vostre programa la situació dels pisos turístics per planejar una regulació per evitar l'especulació i l'encariment dels lloguers. Creieu que el problema dels lloguers aquí a la vila són els pisos turístics? Home, no. No només. Aquests pisos turístics poden incidir directament o indirectament en el preu de lloguer i poden incidir a l'alça en els preus dels habitatges, però aquest no és el problema. El problema és el model de creixement urbanístic que tenim. El problema és que posem a disposició en algunes promocions molts habitatges socials a un preu que no és assequible per la gent jove i que els expulsa, que posem de cop i volta molts pisos socials de venda, que ven gent de fora amb tota legitimitat i els ocupa. No tenim una provisió i una previsió de les demandes d'habitatge social i sobretot no hem provist habitatge de lloguer per a joves o per a persones que es vulguin independitzar. Estem esgotant la reserva de sòl sense pensar en el futur i això és un problema. I un problema que hem de resoldre amb solucions alternatives i amb altres propostes. Gràcies, Manel. Se'ns ha espatllat ara la pantalla, però segueix funcionant. El moviment 15 Arcades, Joan Albert Fabra, voleu crear un parc públic municipal d'habitatges. Què és exactament això, sisplau, i quina viabilitat real té? Naturalment, tota. Vull dir, a la Llei d'Habitatge de Catalunya i al Pla Sectorial d'Habitatge que ens concerneix ja preveu que s'hauria d'apuntar cap a l'objectiu del 5% d'habitatge públic. Aquí a Molins no estem ni a l'1, ni a 0,5. Els pots comptar amb els dits de dues mans els habitatges públics que té Molins de Rei. Això t'impedeix fer polítiques públiques d'habitatge. Aleshores hem de vestir aquesta bossa pública d'habitatge per poder posar-los a la bossa de lloguer social. I això ho podem fer amb els drets de tanteig, retracte i opció que... Ara tenim problemes amb el micròfon novament de Joan Albert Fabra. No veiem el cronòmetre, però entenc que... Continua... Que... Acabem. Ara. Ara sí, vinga, continuem. Va. Gerard, li pots passar, sisplau, acabarem aviat, abans així. Gràcies. A través del dret d'opció de tanteig i retracte de l'administració local i també doncs, fent ús dels fons que posa a disposició el Banc Europeu d'Inversions per la construcció de noves promocions. Respira. La pregunta és pel candidat del Partit Popular, Antonio Valverde. Vosaltres proposeu al programa, així a nivell genèric, augmentar l'oferta d'habitatge públic. Com ho fareu? Silvia, sí. Hola. Perdona que te diga una cosa porque me he quedado un poco preocupado por la situación anterior. Yo quiero decir también y comparto la idea de Ramón, que no haya ninguna duda que el Ayuntamiento trabaja, hace muchas actividades, funciona precisamente con el esfuerzo de los trabajadores municipales y no querría dar la impresión de que Molins de Rey se está hundiendo o está en la ruina o no funciona adecuadamente. Evidentemente hay muchos problemas, pero esos se pueden superar y simplemente con un trabajo y una planificación adecuada y jerarquizando las prioridades. Me preguntas cómo podemos mejorar o cómo podemos hacer, ayudando o estableciendo, como dice Ana, una técnica de habitacha que realmente impulse la oficina, promueva el lloguer público, que promueva el habitatge públic. Es evidente y es fundamental hacer un censo de los pisos vacíos para poder exigir el cumplimiento de la normativa. Por tanto, apoyamos todo eso. Des de Reviu Molins en Comú, Gerard Corredera, proposeu que es reservi el 30% d'habitatge protegit en les promocions privades. La nostra pregunta és si això no farà augmentar el preu de la resta de pisos de la promoció per compensar. Home, nosaltres... No... Se'm sent? Sí, sí. Al principi em fallava un. Vale.
No sé. A veure, nosaltres pensem que incloure en el planejament la reserva del 30% en noves promocions, com ha fet a Barcelona en Comú, no incrementa l'altre preu de pis. A veure, ja tenim un cens de pisos buits, n'hi ha 1.000. Hi ha 1.000 pisos buits a Molins de Rei. Per tant, no cal fer-lo. Vull dir que aquests 1.100, són 1.100, formen part també de la bossa. Vull dir que al final no crec que reservar el 30% a noves promocions generi un increment a la resta dels pisos. Nosaltres també dèiem d'incorporar-nos a l'operador metropolità d'habitatge, que és una empresa pública de l'AMB per gestionar les polítiques d'habitatge local. I evidentment, una mica com he comentat abans, no? Vam crear una taula d'habitatge on sortien quatre propostes i la primera era augmentar els recursos humans i econòmics destinats a l'Oficina Municipal d'Habitatge, que tampoc s'ha fet. I és una de les nostres propostes. La següent pregunta és per Anna Roca de Molins Camina Podem. Vosaltres proposeu, parleu de masoveria urbana, és una proposta que suposa rehabilitar edificis i un lloguer just, que uneix les dues coses. Com ho faríeu aquí i en quins immobles, en quins llocs? Bueno, el senyor Fabra ha parlat de que no tenim pràcticament part d'habitatge públic, de titularitat de l'Ajuntament, i per tant, primer de tot, per fer això has de tenir un parc d'habitatge, o, per què no, actuar sobre el cens de pisos buits, que el tenim fet des de fa molt temps i no s'ha fet res, absolutament cap gestió sobre aquest cens de pisos buits, i nosaltres el que pensem és que s'ha d'actualitzar, s'ha de depurar i s'ha de començar a treballar. Ens hem de plantejar les sancions als grans tenidors i a la banca, i hem de parlar també amb la Sareb per veure si ens pot cedir pisos per poder fer tot aquest tipus de mesures. I ara ja respondré també a la pregunta sobre la reserva del 30% d'habitatges a preus assequibles dels privats, que no ha respost el senyor Corredera. Jo crec que els privats, a l'hora de vendre pisos, volen vendre pisos i, per tant, no pujarà molt més els preus, perquè jo crec que fins i tot Molins de Rei té un topall a l'hora de posar els preus de venda. Després, si tenim temps, anem cap a Ciutadans, la Laia Casaúa, li preguntaríem què faríeu, sobretot per el sector de gent jove, no? Perquè la gent jove pugui emancipar-se a la vila. Polítiques, doncs, en aquest sentit. Nosotros creemos en poder utilizar los terrenos que tiene el ayuntamiento para poder crear pisos de protección oficial que estén a... que se ofrezcan a la gente joven con un precio justo, como se hace en otros municipios, como por ejemplo en San Juan de Espí, donde se están construyendo ahora mismo muchísimos pisos de protección oficial. De hecho, para este verano ya hay 48 que estarán, y para después de verano habrán más de 100 nuevas viviendas de protección oficial, en las cuales los jóvenes se les incita a quedarse en su propio municipio, en el que luego el precio a pagar no es excesivo, se pagan entre 300 y 400 euros para pisos para dos y tres personas, y sería la idea que habría que crear en Molins para que esta gente joven realmente quiera quedarse aquí y no se vea obligado a irse a otros pueblos, ni irse a Barcelona, ni cambiar de comunidad autónoma para buscarse un sitio. Y me callo porque se me acaba el tiempo. Gràcies. La següent pregunta és pel candidat d'Esquerra Republicana, Marcel López. Vosaltres voleu lluitar contra la pujada del preu del lloguer i de l'habitatge, especialment, dieu, perquè els joves, justament en aquesta línia, es puguin emancipar. Volem saber quines propostes concretes teniu amb el marge de maniobra que tenen els ajuntaments. Correcte. Nosaltres estem totalment a favor de treballar juntament amb el grup de joves, o sigui, amb el jovent de Molins de Rei, perquè tenim una necessitat de que es quedin. Si no, els anirem perdent, la nostra població s'anirà envellint, i això és un greu problema. En qüestió d'habitatge, es parla molt de la creació d'habitatge públic, però aquesta creació d'habitatge públic evidentment tardarà un temps que pot ser 2 anys, 3 anys, 4 anys, el que sigui. I fins llavors la gran pregunta és què fem. Aquí m'agafo a qüestions que han plantejat companys d'aquí de la taula, i és que tenim un parc d'habitatges que no està ocupat i que cal tenir-lo sota control de l'Ajuntament. Però quan dic sota control és sensat saber el seu nivell d'habitabilitat, la capacitat que té de reformar-se i arreglar-se, perquè el jovent ha de ser el primer destinatari de lloguer per aquest habitatge. Gràcies. Des de la candidatura d'Unitat Popular, Carles Ros, vosaltres des de la CUP heu sigut ferms defensors d'impulsors del cens de pisos buits, però no s'ha fet res en aquest mandat. Us preguntaríem per què no s'ha pogut tirar endavant.
El principal problema ha sigut la manca de mans dintre la regidoria d'habitatge, això ho hem reconegut públicament sempre que ha calgut. Regidoria que s'ha centrat també en altres temes, a part dels cens d'habitatges buits, la implementació del recàrrec en l'IBI pels pisos buits, que està bloquejat perquè no hi ha la reforma de l'Estat espanyol per poder augmentar la càrrega fiscal als pisos que estan buits, per tant no tenim mecanismes. Sí que hem fomentat també la inclusió dels pisos buits a la borsa d'habitatge social, també hem fomentat la inclusió de més gent fent també campanyes d'explicar l'existència de la borsa de lloguer social entre els joves per fomentar-ne i perquè al final també creiem que els pisos buits s'han d'acabar dinamitzant i incorporant en el parc aquest. Pisos buits que depèn de què diu l'informe, passen dels 1.100 als 50 pisos només a Molins de Rei. No compartim aquest criteri tampoc que els 50 és excessivament restrictiu, que ens limita molt els pisos en els quals actuar i la poca velocitat que té l'administració en actuar quan ja ha canviat la situació d'aquests 50 pisos. La següent pregunta pel candidat del Partit Socialista, Xavi Paz. Al programa hi porteu fer habitatge públic de lloguer a la plaça de la Llibertat, promoure habitatges socials públics amb una cessió d'ús a 75 anys al carrer Molí o fomentar, per exemple, l'increment de l'oferta d'habitatge de lloguer social. Heu tingut la regidoria d'habitatge mentre heu estat al govern i són accions que no s'han fet. No s'han fet perquè no estan preparats per fer-les. I el que hem fet és preparar-nos per fer-les. Fa 4 anys tothom estava, excepte els dos partits del govern de llavors, estaven en contra d'urbanitzar el barri de les Guardioles, que és el que ens permet ara tenir parcel·les públiques per fer habitatge públic i que podem estudiar que sigui de compra o sigui de lloguer. Fa 4 anys, o fa 8, tampoc teníem preparat la plaça de la Llibertat perquè fos habitatge públic. Això és una reforma urbanística que vam portar a terme. Vam deixar preparat el pressupost pràcticament per incrementar en el curt termini la bossa d'habitatge social. I tampoc hem fet, no s'ha fet després a continuació aquesta mesura. I també vam deixar preparats amb una reunió prèvia al setembre del 2017 el que era la promoció del carrer Molí en règim de cessió d'ús a partir d'una proposta, i ho reconec, de la CUP, i ens vam reunir llavors i ho vam tirar endavant. Potser serà la candidatura de la CUP perquè no s'ha pogut tirar últimament els últims 18 mesos aquesta proposta. Estem més preparats, tenim finançament, 1,6 milions d'euros provinents de la venda de terreny i proposem fer-ho amb l'empresa municipal Molins Energia. I a Junts per Molins de Rei, Ramon Sánchez, durant aquest mandat només s'han programat els pisos de protecció oficial de les Guardioles, que encara no estan construïts, són 34 habitatges, dels quals 26 han estat adjudicats de protecció oficial i els altres 8 són per l'Ajuntament. 34 habitatges i encara, només si passeu per allà, veureu els fonaments. Us sembla una política d'habitatge, diguem, pública suficient? Està clar que no és suficient, però nosaltres el 2015, quan ningú creia que el barri de les Guardioles s'havia d'urbanitzar, vam apostar decididament i en definitiva vam definir el que havia de ser el parc d'habitatge públic de Molins de Rei. I en aquest sentit tenim diferents parcel·les on està clar que en els propers anys haurem de continuar treballant per tal de poder tenir habitatge públic de lloguer per la ciutadania de Molins de Rei. La plaça Llibertat també és un d'aquests altres aspectes en el que vam modificar el que era una aberració, un edifici de planta baixa amb més 10 pisos allà al mig del que és la plaça d'Octubre, i el vam desbloquejar i el vam posar, vam enviar aquests pisos en pisos de protecció oficial, pisos d'habitatge públic en definitiva, per tal de poder desenvolupar noves polítiques d'habitatge. I també definim, com vostè ha dit, aquests pisos al barri de les Guardioles per solucionar el problema de Sant Pere Romaní, un problema que s'arrastra des de fa molts anys, que solucionem 4 famílies i que 4 aniran a pisos d'emergència social. Doncs ara sí, queden 9 minuts per arribar a les 10, temps de debat obert, ara sí que demanem agilitat la major brevetat possible. Té la paraula Anna Aroca de Molins Camina Podem. Gràcies. Nosaltres el 2015 ja vam dir que les Guardioles a dia d'avui seria un barri fantasma i a dia d'avui les Guardioles és un barri fantasma. El senyor Paz i, si no recordo malament, també el senyor Casals van dir en aquell moment que el primer semestre del 2019 estaria entregant claus i no només hi ha cap habitatge construït, tampoc no hi ha cap edifici construït i ni siquiera la urbanització està acabada amb totes les molèsties que això comporta i porten aguantant els veïns des de fa 4 anys. Jo crec que aquí durant 4 anys, amb un pressupost de despesa per habitatge de 8.000 euros que han destinat vostès al pressupost municipal, poca política d'habitatge es podia fer.
poca política d'habitatge es podia fer, per la qual cosa jo crec que hem de ser seriosos i hem de posar-nos les piles entre totes i destinar els diners que són necessaris, perquè és que li he de recordar, senyor Paz, que el senyor Puiggarí es va declarar que era el llavor regidor d'habitatge com el gran perdedor del pressupost de 2017. No sé si ho recorda, jo ho recordo perfectament i era totalment cert. Anna, en demanaria brevetat, si no, no podreu intervenir tots, eh? Bueno, no, doncs al final és que al final durant 4 anys no s'ha fet política d'habitatge en aquest municipi, només s'ha fet una urbanització que està sense acabar. Gerard Corredera. A veure, Anna sí que ha contestat, eh? Ha dit que no creia que pujava el preu. Eh? Sí, sense dir com. Bueno, tu tampoc. Escolta, des del 2009 no s'ha fet cap tipus d'habitatge protegit. I a més, es va aprovar un pla local d'habitatge 2012-2017 amb un govern on contemplava 420 habitatges nous destinats a polítiques socials, que tampoc s'ha fet. És habitual anar aprovant plans que no es facin. Nosaltres proposem fer un pla local d'habitatge que sigui executable i realitzable i a més amb consens en totes les forces polítiques. No podem anar prometent coses i després no executant-les. Què més? Ramon, el tema de la plaça de l'Octubre, la reserva aquella que hi havia d'edificabilitat, era una operació d'enginyeria urbanística. I vostè ho sap. No, és que ningú s'havia plantejat fer un bloc de pisos de 10 plantes amb un soterrament. És simplement una reserva urbanística per poder després desenvolupar el que vostès han desenvolupat a la plaça de la Llibertat. Carles Ros, de la CUP. Sí, bueno, el Gerard comentaves que cal fer un pla, calen mans sobretot per desenvolupar els plans, que és el que ens hem queixat quan ens hem trobat a la regidoria i que és cert que no s'ha sigut capaç de revertir això. Per altra banda, sí que està a punt de firmar-se i tirar endavant el projecte amb sostre cívic, una cooperativa de cessió d'ús on té un model de tinença intermitja d'habitatge que no seria propietat, tampoc seria estrictament lloguer. I també estem impulsant un altre bloc que està a punt de tirar endavant també de tot lloguer social. Però sí que vull posar sobre la taula també el problema dels pisos turístics. No és un gran problema, però ho és, perquè tot pis de Molins de Rei que se'n va al mercat dels pisos turístics marxa del de lloguer, per tant redueix el parc d'oferta de lloguer a Molins de Rei i al final fa augmentar el preu de lloguer, igual que li ha passat a Barcelona, se'ns està disparant ara a Molins. I també creiem que s'ha de fer experiències com posar en contacte gent jove i gent gran en el Viure i Conviure, que és el projecte que alguns pobles han tirat endavant, perquè els joves necessiten habitatge, la gent gran té les necessitats de soledat i de compartir tasques de cura, i creiem que és una bona aposta. Ara sí que serem estrictes, si no entrareu tots. Joan Albert Fabra. Sí, vull dir, a ningú se li escapa que aquest Ajuntament no s'han fet polítiques públiques d'habitatge en els últims... m'atreviria a dir que 8 anys. No? I em fa molta gràcia perquè segons el PSC sembla que ho haguessin deixat tot preparat just abans de marxar perquè Molins fos el paraís a la Terra en un any i mig. No sé què ha passat. Bé, és igual. La qüestió és que nosaltres volem dinamitzar una cosa que ja està... que ja està sobre la taula i que es fa en molts altres municipis, aquí Molins també, però que no s'ha dinamitzat prou, com és la Borsa Municipal de Lloguer Social. És una política de la Generalitat que gestiona els ajuntaments, ofereixen assegurances per impagament, per desperfectes als llogaters, i això s'ha de buscar, s'ha de posar gent al Departament d'Habitatge perquè vagi a buscar aquests pisos, sobretot aquests pisos buits, i perquè faci intermediari en el mercat de lloguer. Aleshores, també s'han de fer bonificacions naturalment a l'IBI per a tots aquests habitatges que entren a la Borsa de Lloguer Social, sessions d'ús. Un minut, ja. I si voleu saber més coses, convido tots a llegir el nostre programa electoral a quinsarcades.cat. Vinga, Marcel. Mireu, falten 4 minuts per les 10, ens allargarem 5 minuts més, però no podem allargar més. Heu de complir el minut, si no, no entrareu tots. Això és un programa de ràdio i hem de ser estrictes. Podreu entrar tots, però un minut, Marcel. Marcel, sisplau. Ok, seré molt breu i sobretot realista, perquè quan parlem de tant percents d'habitatge públic, i sobretot quan parlem d'habitatge públic per lloguer i tot això, parlem d'uns tants percents una mica elevats i hem de ser realistes. Des d'Esquerra Republicana mantenim una taxa de que hem d'arribar en els propers anys de 15-20% de l'habitatge que sigui públic i sobretot que pugui ser accessible pel jovent. El jovent ha de ser el nostre destinatari perquè és que si no els perdrem, se'ns escaparan, marxaran de la població. I amb això hem d'associar altres polítiques que ens ajudin a controlar la seva capacitat de despesa en aquests lloguers.
hem d'ajudar-los, han de ser beneficiaris d'ajuts específics adaptats a les seves rendes. I finalment, destacar que avui, sortit del forn, pràcticament tenim un decret de la Conselleria de Justícia que limita els preus del lloguer. Gràcies. Antonio Valverde, Partit Popular. Gracias, Oriol. Mira, es verdad que el debate es vivo y tiene sus propias confluencias. Yo solo quería decir que tenemos un problema que no hemos abordado, que es el de la Rierada y Valpineda. Se ha quedado pendiente, pero sí que pienso que el ayuntamiento que venga tiene que tener mano izquierda con estos colectivos. Creo que lo más conveniente es una moratoria, una suspensión de las actuaciones, revisar el plan y lo que se debe hacer, diálogo y consenso con esta gente para poder afrontar su situación de una manera específica. Solo quería decir eso porque ya hemos quedado, digamos, eso de lado. Gracias. Manuel Molló. Bé, des de Molins de Rei per la República també tenim altres alternatives. Ens sumem al tema de la masoveria urbana, però també vinculat a edificis que estan dins del catàleg. És a dir, això pot ajudar a la conservació i pot donar espais. Sumem també a projectes de rehabilitació d'edificis urbans per fer un tema de conveni i cooperació públic-privat com a habitatge, futur habitatge social o futur habitatge de lloguer per a joves. I no vull deixar sobre la taula, com ha fet el senyor del Partit Popular, el tema de Vallpineda i la Rierada. És una urbanització que tenim uns greus problemes i després de les visites i reunions amb aquests col·lectius hem constatat la inviabilitat del projecte del 2015 que va ser acordat. Hem de buscar solucions que siguin respectuoses amb l'entorn de l'espai de Collserola, que donin sortida a les seves necessitats bàsiques d'aigua i de clavegueram. No podem seguir així, sobretot el tema de clavegueram, perquè és un tema que a més té implicacions de contaminació. Manel, ja has exhaurit el minut. Hem de poder afrontar-ho col·lectivament amb el pacte amb ells per evitar uns desnonaments tapats per aquesta urbanització. Gràcies, Manel. Les 10 en punt. Té la paraula Xavi Paz del Partit Socialista, Ramon Sánchez, i haurem acabat. Doncs garantir el dret de l'habitatge és un aspecte transcendental, important. No és una cosa que haurien de saber que es resolgui en 4 anys o en 8 anys. No m'han negat la major, que és que no teníem sòl públic fa 8 anys, i no m'han negat la major tampoc, que la majoria de forces polítiques aquí representades fa 4 anys s'oposaven a l'urbanització de les guardioles, que és el que ens ha de permetre desenvolupar aquestes polítiques entre d'altres llocs. Tampoc em neguen la major, que ara estem més preparats econòmicament, amb el llibre de 1,6 milions d'euros, 1 milió d'euros gràcies a l'ingrés de les guardioles, el qual s'hi negaven, i 600 mil euros també gràcies a l'ingrés de l'aprofitament urbanístic de Can i Coca. I no en l'Ebre Major, que també estem més preparats amb una eina municipal pròpia com pot ser Molins d'Energia. I això ha de ser complementari amb la resta de polítiques que estem dient a curt termini, com també incrementar la mostra d'habitatge per tal que el Coca accedi a un preu de lloguer de 500 i no pot pagar els 500, ha de ser l'Ajuntament el que ha de solucionar aquesta diferència. Això és el que proposem. I els convido que tots, entre tots, ho fem possible que vulgui viure a Molins, Molinet, però pugui continuar vivint a Molins de Rei. Gràcies, Sílvia. Vull dir, senyor Roca, jo demanaria, sisplau, que no tornés a demanar, perquè ho ha fet d'una manera sovint, i demanaria que no tornés a demanar a Marc de les Guardioles com a barri fantasma. Marc de les Guardioles, aquest ajuntament, funciona un objecte d'habitatge per la gent de Molins de Rei, l'insol, una primera fase on farà pisos de protecció oficial i farà una segona fase on farà pisos de lloguer. Per tant, no deixi de dir-li ja mai més que això és un marc de pas. També hi ha una promoció privada que també està tirant el seu projecte. Hi ha també altres privades que tirant el seu projecte. Senyor Corredera, miri, jo li demanaria que li comentés a un dels... que va ser l'últim alcalde del seu partit, perquè si anem a tenir un edifici de plaça de Molins, empeçada per la plaça d'Octubre, un edifici de 300 euros perquè 600 mil euros van aquí. Però aquell edifici està bé. Ens hauríem d'aquest minut. Gràcies. Per fer al·lusions, aviam. Això és el que nosaltres també vam fer la presència, que esperem és pisos tutelats a l'actual llarg barris, que creiem que és important tenir aquests pisos per la gent. I en un minut hem de, sisplau, la per al·lusions, ara no vull dir que la Maria de la necessitat de la cosa, que és... Sí, jo li diria al senyor Sánchez que a dia avui el barri de la Maria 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 de la Ma
dia d'avui encara continua no està adaptada a la realitat del municipi. I així continua la presa. Gràcies. Està molt bé, no?